Bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquesta tercera sessió del plenari del Consell de Turisme de Ciutat i començaríem en primer lloc amb l'aprovació de l'acte del plenari anterior, que va ser del 14 de juliol. Si hi ha algun comentari, si no hi hagués cap comentari, per tant la donem per aprovada. Doncs se dona per aprovada aquesta acta. Bé, aleshores passaríem al següent punt, que és l'informe del Consorci de Turisme de Barcelona. Jo abans de començar voldria dir dues qüestions sobre aquest punt en concret i en general. El primer és que voldria recordar que aquest és un punt que està situat a l'ordre del dia perquè en el plenari de l'anterior plenari del mes de juliol, a partir d'una proposta de l'Associació de Veïns del Barri Gòtic que demanava tindre informació i poder parlar en el si d'aquest Consell sobre el Consorci de Turisme de Barcelona, s'ha posat a l'ordre del dia i, per tant, crec que aquest és un element positiu i important que aquest plenari també pugui servir per a aquelles demandes que les diverses entitats i ens permeti avançar en el coneixement dels diversos òrgans que treballen en el si de la gestió del turisme a la ciutat, en aquest cas, en la promoció. El segon aspecte que volia assenyalar en termes generals, si heu vist l'ordre del dia, és una ordre del dia completa, llarga, des del punt de vista que hi ha temes molt importants. Aleshores, jo el que hem plantejat és presentacions escuetes, perquè tots tenim la informació i, per tant, així es pugui habilitar un temps de debat suficient perquè tothom pugui exercir el dret a poder plantejar qüestions, preguntes o alguna reflexió. Per tant, jo seré taxatiu amb els ponents, en tots i cada un, en el compliment, i també demanaré després en les intervencions que siguin curtes i precises per fer que sigui un procés àgil i que puguem també tots plegats ser el màxim de persones que puguem participar en els debats i puguem abordar tots els punts amb el temps que siguin necessaris. Per tant, ja sense més demora, li donaria la paraula per 10 minuts al senyor Jordi William Carnes, com a director general del Consorci de Turisme de Barcelona, perquè fes la seva presentació respecte al Consorci. Gràcies, president. En tot cas, agrair l'oportunitat que se'm permet de poder explicar de forma breu el que està desenvolupant el Consorci de Turisme de Barcelona. Em sembla, si no vaig errat, que tothom ha pogut rebre la documentació prèvia i, per tant, això crec que sobre aquesta base intentaré, per tant, fer els trets més fonamentals d'aquesta explicació sense entrar amb alguns elements més precisos que entenc que vostès han pogut tindre l'oportunitat de llegir. Dient, si volen, una certa redundància, el Consorci es va crear en 1993, és una iniciativa impulsada per l'Ajuntament de Barcelona, la Càmera de Comerç i la Fundació Barcelona Promoció, per tant, és el que s'anomena un consorci públic-privat. L'objectiu, i aquesta és la raó de ser de Turisme a Barcelona, és fer la promoció turística o com a destí de Barcelona en la seva dimensió turística i també tindre cura i atenció de la persona que ens visita. Aquests serien els objectius i tal es configura, per tant, en els seus estatuts i la seva raó de ser. Nosaltres, la forma de fer aquesta promoció històricament, com altres espais, l'hem articulat sobre una acció amb accions de treball, accions de promoció, fires, esdeveniments, i, per tant, el que prestrips, fantrips, hi ha tota una terminologia que explica les diferents formes de donar a conèixer una ciutat. A diferència d'altres llocs, mai Barcelona ha fet campanyes de publicitat, no ho hem fet mai. També val a dir que no hem tingut mai els pressupostos per poder fer això i, com altres ciutats, hem fet més el que s'anomena convidar professionals, convidar periodistes, convidar experts a que coneguessin de la seva forma voluntària la ciutat. Això és un treball, si se'n permet, més lent, més feixuc, però que entenem que a la llarga també dona més resultat perquè la gent, quan opina, opina de forma directa i, per tant, és també més reeixida la seva informació. En aquest moment, el Turisme de Barcelona desenvolupa el seu pla de treball 2016-2019 i té 120 actuacions marcades de treball. Entenem que en aquest moment els eixos prioritaris els tenen aquí. Nosaltres estem desenvolupant el que anomenem un turisme sostenible i responsable i també accessible. És, entenem, una de les línies de treball. Això inclús hem ajudat al desenvolupament, a la creació de la primera agència amb gent amb dificultats de mobilitat. Pot semblar estrany, però Barcelona, en comparació amb altres ciutats del món, té una realitat d'accessibilitat que moltes ciutats del món no té. A vegades no en som prou conscients, però vagin vostès a la ciutat de Londres i veuran molta dificultat en accedir al transport públic. Barcelona, curiosament, té un grau d'accessibilitat que altres ciutats no té. Ho dic a tall d'exemple d'aquest tipus de realitats. Quan estem plantejant en l'àmbit cultural, ho estem plantejant en un sentit ample, no solament el que podíem entendre per cultura més clàssica, sinó també posar en valor tot el que podíem anomenar, per exemple, de botigues centenàries, etc. Per tant, hi ha tot un concepte molt ample darrere d'aquesta expressió de cultura tradicional. En l'àmbit de la descentralització, ho podrem després posteriorment veure, fa 2 anys, més en concretament 8, vam començar a impulsar les relacions amb Diputació de Barcelona. La ciutat en si, com saben tots vostès, és una ciutat petita, hi ha, en canvi, un interland, una regió, una província, una àrea metropolitana automàticament lligat a nosaltres i, per tant, en col·laboració amb la Diputació de Barcelona hem començat a desenvolupar la idea de Barcelona és molt més i fa que hi ha moltes activitats que estem donant a conèixer, no es fan ja a la ciutat de Barcelona, sinó fora, precisament per ajudar a la descentralització i a la desconcentració de molts dels nostres espais. I finalment, després estem intentant posar l'èmfasi en aquesta convivència i per això estem buscant el que podíem anomenar aquest perfil de família que sabem per les seves característiques que es pot conviure, es pot arrelar amb molta més facilitat en el nostre entorn i, per tant, la convivència i l'ús i acceptació de les nostres usos i costums és més assumible. Aquí tenen vostès el detall dels diferents programes que en aquest moment desenvolupa Turisme Barcelona. Cada un d'aquests programes està suportat, té el recolzament, té la presència d'un total i escaig de pràcticament 1.500 empreses. La majoria són petites i mitjanes empreses o microempreses. També estem desenvolupant moltes iniciatives a través de la taula del tercer sector precisament per donar impuls a aquest tipus d'iniciatives. La més numerosa, com poden veure vostès, a Barcelona és molt més, que és aquest programa en col·laboració amb la Diputació de Barcelona. Després estaria el Convention Bureau, que és l'espai encarregat de cercar tot aquest espai de congressos, convencions i incentius. La gent a vegades visualitza, a més, un gran esdeveniment com és el Mobile, però la ciutat de Barcelona desenvolupa més de 2.000 activitats a l'any que van des de reunions de 50 persones a l'esdeveniment que vostès coneixen com un espai com és el Mobile. Per tant, la categoria, la definició és àmplia i múltiple. En l'àmbit de les compres, del comerç, hem anat desenvolupant aquesta idea que va sortir del Shopping Line. En aquest moment també estem impulsant el que podíem anomenar Shopping City, a través també de la col·laboració amb el conjunt dels eixos comercials per no solament fer l'impuls d'un parell d'espais històrics, més prototípics, sinó que aquest benefici es pugui revertir pel conjunt de la ciutat. En l'àmbit del menjar i el vi hem fet l'impuls, hem unificat els programes d'enogastronomia i el clàssic de gastronomia, així com poden veure en els diferents programes que, com els he esmentat, vostès tenen tota la documentació. Hem impulsat molt també aquests altres programes fora de Barcelona, el tema de Pirineus, el tema del mar, i és en aquest sentit que creiem que és important també donar a conèixer valors que van més enllà de la pròpia ciutat. I també tenim, no com a lema de programa, sinó com a línia de treball, tot el programa de les lesbianes, que és LGTB, perquè entenem que també Barcelona és un referent a la comunitat internacional en aquest àmbit també d'acollida i de trobada d'activitats. Aquí tenen tots vostès els diferents programes que els he esmentat. Si després algun de vostès creuen o volen, podrem hi tornar-hi amb més detall i simplement aquesta seria la referència de cada un d'ells. Nosaltres en aquest moment tenim un pressupost, aquest és el que està aprovat el 2016 de 55, i aquest, bàsicament, nosaltres, el 89 i escaig, es genera per recursos propis. Com són aquests recursos? Són d'aquestes 250 activitats que abans els esmentava. Nosaltres, a partir d'aquí, comercialitzem, donem a conèixer aquestes activitats que desenvolupen a conjunt d'empreses, entitats, etc. Entenem que els criteris per ser membres han de respondre a unes qualitats de rigor, de serietat, de legalitat, obvis, i per tant, evidentment, i d'un temps que existeixi aquella empresa, no pot ser que qualsevol persona, sense un grau de solidesa, més enllà potser a vegades d'alguna start-up que per les seves característiques especials, socials, etc., podem o a vegades hem donat suport. Aquesta seria la forma de canalitzar els nostres recursos. La resta és aportació bé de l'Ajuntament, bé de la quota dels membres o bé també Diputació de Barcelona i també de la taxa turística. Aquest faria aquesta resta de 10% restant. Entenem també que nosaltres tenim un servei d'atenció al visitant i en aquest sentit és molt important aquest tipus de punts d'informació. Donem, canalitzem, assessorem a més de 3,4 milions d'usuaris, dels quals és un dels reptes que potser hauríem de treballar en el futur, també donar informació al propi ciutadà de Barcelona. Està pensat, focalitzat en donar atenció al visitant i aquesta és una de les línies de treball que estem veient com col·laborem, com coordinem esforços i recursos a les oficines d'atenció ciutadana que tenen els propis districtes. És veritat que aquest és un servei molt pensat a la difusió d'activitats i poc a el que podríem dir la tasca administrativa que a vegades tenen les oficines d'atenció al districte. Però en tot cas aquest és un repte de veure com podem optimitzar la coordinació. Aquí tenen vostès les diferents propostes que estem fent en aquest moment fora del propi territori de Barcelona i, per tant, aquí podríem veure un desglòs amb el detall i, per tant, s'hi han disposat les coses que estem donant a conèixer fora de la ciutat de Barcelona i aquest seria la distribució. Per tant, hi ha un paquet molt important d'esports i muntanya, un paquet de no turisme, activitats lúdiques, serveis i turisme. Aquests serien aquest conjunt de 66 activitats que es donen a conèixer fora de la ciutat de Barcelona. En el que és les activitats de Barcelona tenim 179, que serien els 200 i escaig 40 fet, i aquí les distribuirem també per aquest tipus de territori. És veritat que hi ha una concentració, moltes d'aquestes activitats de Ciutat Vella, i per tant el que també estem treballant conjuntament amb la ciutat és que aquest conjunt d'activitats es pugui descentralitzar i es faci extensiu no solament als llocs que vostès previsiblement poden intuir, sinó que tingui un impacte i una extensió també en el conjunt. Algunes són més fàcils i altres, òbviament, no són tan òbvies perquè pressuposen dos. Una, que hi hagi gent que tingui capacitat d'impulsar aquestes iniciatives i dos, que el propi territori vulgui desenvolupar o es vulgui fer aquell tipus d'iniciatives. Aquest seria el desglòs que abans els esmentava. Per tant, comencen a haver-hi activitats fora del que és el gruix d'on hi ha tota l'activitat turística i el treball que estem desenvolupant és donar a conèixer altres realitats del propi territori. Aquest seria, si em permeten, de forma breu, en l'espai de 10 minuts, els grans eixos i les grans línies d'actuació del que desenvolupa Barcelona Turisme. Moltes gràcies, Jordi, i a més has estat exacte en el temps. Exactitud britànica. Bé, doncs ara, si us sembla, podríem començar un torn de paraules. Si us sembla, per ordenar, fem un primer torn de 5 paraules, de preguntes, qüestions, considereu, i aleshores donem resposta, i després anem fent així i seria una forma, doncs, si us sembla, de poder anar ordenant. Doncs qui comença? Doncs la Remei. Si voleu, abans de Remei de començar, si voleu demanar el torn de 5 persones i... Disculpeu, si començo jo en nom de l'Associació d'Amics del Gòtic és perquè, de fet, la demanda venia de part nostra i un preàmbul molt curt. És a dir, la demanda venia pel fet que considerem i continuem considerant el Consorci una entitat molt opaca, ho vam dir i ens ratifiquem després de la presentació d'avui. És un consorci públic o privat, com ja sabem tots, que s'alimenta d'aportacions privades i d'aportacions públiques, però que no som capaços de controlar democràticament què és el que es produeix a dins. I les dues preguntes concretes que fèiem al Consorci no era tant que ens expliqués les tasques, la promoció que feia, que també, sinó bàsicament en dues línies. Una era els pressupostos, tant d'ingressos com de despeses, i la segona era quins criteris s'utilitzaven i qui els aprovava de les línies estratègiques del Consorci. Fet aquest preàmbul, faig aquest preàmbul simplement per demostrar que avui no s'han respost de les preguntes que havíem fet i tampoc no volem col·lapsar el Consell parlant només del Consorci, crec que tindrem més oportunitats. En qualsevol cas, dos apunts de la presentació que de fet ja sabíem. Una és que el Consorci està integrat per l'Ajuntament, la Càmera de Comerç i la Fundació Barcelona Promoció. Dos, que la funció del Consorci va ser i continua sent la promoció de la ciutat, és a dir, atraure, a part de consolidar, atraure nou turisme. I que les línies estratègiques que avui ens heu mostrat porten un afegit desconegut fins ara que s'anomena objectiu, segons la presentació, que es diu convivència harmònica entre residents i visitants, que per nosaltres xoca frontalment amb les línies estratègiques que heu mostrat. Per tant, aquest objectiu no l'acabem d'enquadrar. I ara reprenem les preguntes que havíem fet al principi, perquè avui no estan respostes. Insisteixo en una prèvia, i és que hem estat analitzant les dades que no ens heu donat avui, però que són públiques a la pàgina de Consorci, que són els pressupostos del 2014 i 2015, que no són els pressupostos, és una infografia molt bonica, però que dona molt poca informació. Per tant, esperem que per una qüestió de transparència i per trencar aquesta opacitat es puguin fer públics per poder analitzar apartat per apartat en què es destinen aquests diners. I només de cara a establir, si es pot, aclarir algun d'aquests dubtes és respecte als pressupostos, Ajuntament de Barcelona, Cambra de Comerç i Fundació Barcelona Promoció com a integradors, però no sabem quines funcions tenen cada un d'ells dins del Consorci. De fet, no només sabem quina és la seva funció, sinó quina és la seva capacitat de decisió política o estratègica. El que sí que sabem per aquesta infografia dels pressupostos és que l'Ajuntament fa una aportació, però no sabem si, aportació econòmica, no sabem si la Cambra de Comerç o la Fundació, que són membres integradors, en fan cap, perquè en tot cas no apareixen. Qui composa el comitè executiu del Consorci? És a dir, surt un organigrama, o apareix un organigrama en què surten les fletxetes corresponents d'organigrama, però a cap d'aquests departaments sabem qui el forma. Ens preocupa especialment el comitè executiu, per raons òbvies, però ens preocupa la resta també. Voldríem saber en algun moment quanta gent treballa i quin pressupost i quins sous i quines relacions laborals tenen. Respecte a les despeses, insistim, no podem concretar-les més perquè no tenim aquestes dades. En el títol de despeses promocionals de 2014 i 2015 apareixen 4.920.000 euros el 2014, 5.303.000 euros el 2015. Les xifres de les línies estratègiques que avui heu presentat, però m'imagino que no són les úniques, sumen, si no ens hem equivocat, no arriba a 3 milions d'euros. Imaginem que els altres 2 milions d'euros que es dediquen a promoció estan agrupades amb alguna altra línia estratègica. En tot cas, voldríem saber quin apartat va a aquesta promoció que es correspon, per exemple, als viatges, les dietes, etcètera, etcètera, que es realitzen per fer la funció. Per últim, en l'apartat d'ingressos, en els diferents projectes que heu presentat avui apareixen diferents membres. Al principi parlaves de 1.500 empreses que venen desglossats a cada una d'elles. El que volem saber és qui són aquests membres, que diu que aporten quotes, quines quotes són, i voldríem saber si hi ha altres empresaris que aporten diners o altres grups, com ara els hotelers, si aporten o no aporten diners a la promoció a través del Consorci. En qualsevol cas, resumint, quins criteris de promoció o màrqueting? Recordem que la promoció de la ciutat és una part important del turisme. Trencar aquest model d'opacitat i, en tot cas, denunciar aquest model de gestió público-privada en què hi ha una inversió pública per defensar uns interessos privats i que no es tenen en compte tota la part negativa que aporta la indústria turística, com qualsevol altra indústria, sinó que continua demanant atracció turística quan, com a mínim des de la part veïnal, estem saturats en molts barris de la ciutat i continuen fent promoció a d'altres barris de la ciutat. Gràcies. Molt bé. Pere Mediner. Si us sembla, fem primer una ronda de 5 i després... Gràcies, bona tarda. Jo dues preguntes voldria fer perquè m'ha semblat excessivament senzilla la presentació. I en qualsevol cas, i per anar ràpid, dues coses. El tema d'objectius, que també comentava el Remei, et diu objectius inicials del Consorci. Els inicials, si ens ho pots aclarir, perquè això que vol dir que ara ja no són aquests objectius, que esteu en procés de reflexió per redefinir-ne uns altres, la qual cosa seria, crec jo, el que tocaria, perquè els tres de consolidar, treure i promocionar i rendibilitzar l'oferta de serveis sembla que no quadri gaire amb la situació actual i les demandes que des del Consell s'estan fent. Per tant, pregunto, però si la resposta és que no, està en procés de revisió, jo demanaria que s'entrés en un procés de redefinició d'aquests objectius i sobretot amb més detall. I la segona, allò que es diu sempre, que el pressupost és el que determina les bones voluntats, que hi ha bones voluntats però després ve el pressupost, que és el... I per posar dos exemples, amb el pressupost que ens has presentat sobre 55 milions d'euros es destinen a reunions i congressos 2 milions d'euros, a promocionar compres i shopping 180.000 euros i després a turisme sostenible 85.000 euros i a turisme de natura 40.000 euros. Clar, no sembla que això sigui absolutament gaire prioritari. Quan es destina poc més de 100.000 euros a aquests dos conceptes que s'han parlat dintre del Consell que s'haurien de prioritzar i semblava amb l'exposició que recollien moltes de les noves propostes de turisme del territori, de treure turisme per la resta del territori, però per contra, no sé si és que això és les dades de l'any passat, si és el pressupost d'aquest any i si és així, si el teniu previst canviar per donar un impuls, que l'impuls sempre passa per destinar-hi més recursos. I per tant, jo també diria que bé, a reunions i congressos està molt bé, però ja se'n fan suficients, doncs potser no caldria promocionar-lo tant, aquests 2 milions, una part es podien destinar a turisme sostenible, natura, etc. Gràcies. Alguna pregunta o qüestió més? Sí, a veure, breument. Jo faig una pregunta que no serà el senyor Carnes, sinó la faig al regidor o algú que em sàpiga contestar. És que m'agradaria saber quin és el pressupost actual de l'àrea de turisme de l'Ajuntament de Barcelona. En segon lloc, i una mica en la línia que s'ha dit alguns dels intervenents, jo crec que ha d'haver-hi un alineament entre l'estratègia del Consorci i un alineament entre el pla estratègic de la ciutat que ha de definir l'Ajuntament. I això va en la línia de dir que els objectius s'han d'adequar una mica a aquest alineament, perquè jo entenc que el Consorci és un braç executor o ha de ser de les polítiques municipals. I finalment, jo reitero una mica que si hem de mesurar, o almenys des del meu punt de vista o del punt de vista més veïnal, l'assoliment de l'objectiu de la convivència harmònica entre residents i visitants, jo crec que li posaria un suspens bastant gros i crec que en aquesta direcció les polítiques que s'estan fent han de canviar totalment i bàsicament m'estic referint a les polítiques de promoció perquè els veïns desconeixem el tipus de màrqueting que es fa, però sí que veiem els resultats en la realitat i els resultats són que tenim un turisme que envaeix la ciutat i que està canviant totalment, està monopolitzant una mica d'una ciutat que té moltes facetes a una ciutat turística que s'ho menja tot, no? Molt bé. Alguna qüestió més? Enric? Perdoneu, digueu, perquè com possiblement tots no ens coneixem encara, si diguéssiu el vostre nom i l'entitat, segurament que ens ajudaria. Soc l'Enric de Fem Sant Antoni. Jo tinc dues preguntes. Una, en els objectius que es detallen, com ja s'ha anat indicant, hi ha l'objectiu de convivència harmònica entre residents i visitants, però després miro la línia estratègica de desenvolupament de turisme sostenible i no veig que es citi cap dins d'aquests 85.000 euros de pressupost. M'agradaria saber, quan es pugui, quines accions concretes s'estan desenvolupant en aquest aspecte, que entenc que convivència amb el veïnat, no només responsabilitat medioambiental, que és més genèric, o a col·lectius molt específics, que entenc que és per al turista, que és el d'accessibilitat. És a dir, quines mesures en concret amb aquesta relació que entenc que és conflictiva en molts dels àmbits. I l'altra és que m'ha costat molt saber quines partides públiques estan a on i a quins programes en concret, perquè hi ha algunes línies estratègiques que no tenen les aportacions que es fan des dels privats, i estaria bé una mica, entenent que també la taxa turística és finalista, saber exactament a quins programes s'estan dedicant aquells diners i també les aportacions públiques, és a dir, exactament a quina partida. Perquè no sé en quin grau, també és una altra pregunta, la llei de transparència afecta o no el Consorci i si està obligada o no a complir com la resta d'administracions públiques o queda exclosa al ser una societat mixta. Gràcies. Cap més, tanquem el torn aquí. En tot cas, Jordi, contestes les preguntes i jo, com a part municipal, després diré alguna cosa més. Gràcies. En tot cas, també agrair a la gent de Cascantí que va fer formular aquesta pregunta. En tot cas, m'excuso si en 10 minuts alguna de les formulacions o les preguntes no han pogut ser respostes. Entenia que l'objectiu era poder donar una primera aproximació del que fan. És veritat que alguna de les informacions que vostès demanen la tenim i la tenim a disposició i, per tant, res més lluny de poder semblar o voler ser o donar la sensació d'opacitat. Entenem que totes les comptes, totes les activitats són i han de ser públics, per tant, en aquest sentit, m'excuso si algú ha tingut aquesta percepció i, per tant, en tot cas, la forma que vostès creguin oportú o com creguin oportú el Consell de Turisme i Ciutat, podem emetre, reemetre amb més detall tota aquesta informació que han fet als seus moments que creguin oportú. Això per mi. Segona, també en la mateixa línia nosaltres tenim, i esmentat abans, un pla d'empresa que vam plantejar i que va ser aprovat en el Consell General del desembre del 2015, que és el que fixa aquests 120 nivells d'actuació. En aquell nivell, sobre el marc, repeteixo, de ser un ens que es dedica a la promoció de la ciutat, no amb exclusivitat, perquè hi ha altres ens que també fan promoció de la pròpia ciutat, però som un ens que ens dediquem a la promoció, repeteixo, no som l'únic, però sí que en aquest àmbit fem 120 actuacions i també tenim cura de l'atenció de les visites. Aquest és l'eix fonamental. Sobre això articulem una sèrie de línies de treball que són els que he esmentat i és evident que a partir de les demandes de la pròpia ciutat, a partir de les demandes del propi Ajuntament, hem introduït elements que entenem que han de respondre precisament a alguna de les preocupacions que vostès mateixos expressaven. Algú pot pretendre o diu o formula la idea de dir no s'ha de fer més promoció i això algú a vegades ho expressa. Bé, jo crec que aquest no és el debat honestament, perquè, si em permeten l'expressió, els espais buits no existeixen mai, perquè si no hi ha algú, algú l'ocuparà. Altra cosa és el que hem de fer és si som capaços de cercar, treballar i buscar la gent que ens interessa o volem o treballem que vingui. Aquest és un altre debat més complex i no fàcil, però si algú pensa que la gent no continuarà vinguent a través de l'aeroport del Prat, s'equivoca. I repeteixo, l'aeroport del Prat en aquest moment té una capacitat de 40 milions de persones, però és que sense fer cap obra, potser és d'aquells elements que no són prou conscients, és l'única infraestructura de Catalunya que en aquest moment té més capacitat d'oferta que de demanda. Pots fer, sense fer res, 55 milions. I això vol dir moltes coses, no solament turisme. Per tant, el que hem de ser capaços de treballar és que aquesta gent que visiti es pugui integrar amb la màxima normalitat en el fer quotidià d'aquesta ciutat. Aquest és l'interrogant i aquest és el repte. I nosaltres, modestament, en un àmbit, no som els únics, hem de posar el nostre modest gra de sorra per fer aquesta convivència el més positiva possible. Hi ha diferents elements, que és el que estem plantejant en aquest pla de treball, que intentem, volem ajudar en aquest nivell. Sols no podem fer-ho. I en aquest sentit, la complicitat, el diàleg, la comprensió amb agents veïnals, amb agents socials, amb operadors públics, amb operadors privats, és fonamental. Si algú pretén que unilateralment ho podrà aconseguir, jo crec que ens equivocarem. Ho dic des d'aquesta modèstia. Per tant, el plantejament que nosaltres fem és estem treballant amb la ciutat, volem i som conscients que això necessita un grau de diàleg amb moltes agents, perquè coses que estem fent podem obrir-ne, no podem obrir. I en aquest sentit és el que estem treballant en aquest moment. Per tant, tots els programes, quan surten als pressupostos, algú diu que hi ha pocs diners. En algun moment, en aquests programes que algú ha esmentat, el que s'ha de complementar és que potser no té diners de promoció perquè encara no és fàcil fer la promoció i, al canvi, els estem dotant de recursos humans. Per tant, hauríem potser, i això és veritat en aquest sentit d'informació, que els hi podem facilitar alguns programes que potser aparentment poden estar poc dotats amb accions de promoció, en canvi estan més dotats de recursos humans. Cas concret, per exemple, de turisme sostenible. Per què? Perquè entenem que desenvolupar una estratègia de turisme sostenible a priori tothom li sembla bé, però com ho vols començar a posar a la pràctica no és tan obvi. I per tant el que sí que hem de fer és la capacitat de treballar, i amb això per això hem incrementat els recursos humans que teníem, precisament per poder fer accions que després puguin ser coherents, un, amb el que la pròpia ciutat vol, dos, amb el que també es posi i es pugui fer. És molt fàcil a vegades anunciar conceptes que després se'ns esmicolen. Sapiguer, per exemple, que és una ciutat, com abans he esmentat, que és accessible, això vol dir no solament dir-ho, sinó crear les condicions perquè pugui la gent vindre després amb dificultats. Que hi hagi transport públic, que hi hagi transport privat, que hi hagi allotjament preparat, és a dir, vol dir moltes més coses de la que simplement és l'anunciat. Per tant, jo crec que aquest és l'esforç que en aquest moment nosaltres modestament estem intentant desenvolupar. Pel que fa referència a les concrecions del pressupost, torno a dir, nosaltres en aquest moment estem fent la formulació dels comptes del 2017, fa una estona hem tingut el Consell Executiu de Turisme Barcelona i estem i volem estar a la disposició de tots vostès per poder formular, per poder clarificar totes aquelles preguntes que vostès formulaven. Comitè Executiu, Consell General. Aquest és un òrgan que té en aquest moment una estructura que hi ha un Consell General, que estan representats tots els partits polítics del consistori, membres de la cambra, així mateix com un conjunt d'observadors que poden estar des de l'Associació dels Veïns, els sindicats, com també institucions que per la seva naturalesa tenen quelcom a dir en l'esdevindre de turisme, com pot ser el port, com pot ser l'aeroport, etc. En el comitè executiu, el president del Consell General és l'alcaldessa, el president del comitè executiu és el representant de la Càmera de Comerç, que pot delegar a la persona que estimi oportuna. Qui configura el comitè executiu? El configura els representants del govern de la ciutat i els representants del govern de la Càmera de Comerç. I, per tant, les decisions sempre ha sigut així. Si em permeten, pràcticament no s'ha votat mai perquè s'entén que el modus operandi és precisament per consens i en aquest sentit a vegades es pot fer més feixuc, però és la forma històrica que ha tingut de treballar i, per tant, d'intentar conciliar les diferents tradicions i les diferents posicions. Entenguin que jo crec que és fonamental un espai públic-privat. Algú pot pretendre imposar una cosa a un o a l'altre. I jo el que crec que és fonamental és tindre un espai que hi ha una ànima pública que s'expressa, en aquest cas, a través de la ciutat, que ha de vetllar per l'interès col·lectiu, però també hi ha un interès que pot ser privat. Crear aquest espai de trobada no és fàcil, però jo no crec que hi hagi masses espais en aquesta ciutat en temes de conflicte que puguin estar ja establerts i que tinguin una tradició de treball com aquest. Si algú creu que pot fer-ho unilateralment, per la meva modesta experiència no ho veig tan factible i em faria una certa por intentar que algú imposés algun criteri sobre un altre. El que sí que dic és tota la transparència, però al mateix temps tota la necessitat de diàleg. Sí? Doncs, si em permeteu, i més com a funcionari, no com a president en cap moment d'aquest plenari, però sí com a representant de l'Ajuntament en el Consell, crec que hi ha algunes preguntes que interpel·laven directament a l'Ajuntament i crec que me deixen ser contestades, òbviament. I segueix una mica l'ordre. Sobre el tema dels pressupostos, justament deia ara el Jordi William que avui hem aprovat en el comitè executiu els pressupostos per al 2017, hem aprovat la proposta que elevarem al Consell General i per tant s'aprovaran el dia 21, però justament en aquesta presentació de pressupostos que portarem el dia al desembre a aprovar, des de l'Ajuntament hem insistit i hem dit que fèiem un salt qualitatiu a la seva presentació perquè enteníem que els pressupostos com estaven formulats fins al moment impedien una traçabilitat de les despeses i dels ingressos i tenien un espai, diríem, que no s'adequaven a el que seria una formulació correcta de les diverses partides, i així ho hem fet. El 85% de les partides pressupostàries, de l'import de les partides, estan en 6 epígrafs, que a més recullen molts altres aspectes que estan allà dins. Nosaltres, a l'elaboració dels pressupostos de 2017, veureu que una vegada aprovats i es facin públic i quan els tindran els grups municipals, òbviament, abans perquè formen part del Consell i dels altres membres, com pot ser la FAP, seran uns pressupostos en els quals permetrà saber tot el que es gasta en promoció, o quines són les dietes, o quines són els productes que s'adquireixen a la compra de mercaderies i, per tant, després es venen. És a dir, tindrem realment un pressupost que tindrà baixar a nivell de concepte i, per tant, ens donarà aquesta traçabilitat i aquesta transparència que entenem que exigeix i que ara no es produeix. En part, també, perquè el fet del Consorci com a tal és un consorci que des de la llei del 2013 de consorcis s'ha d'adaptar a el que és la comptabilitat pressupostària i no seguia, i en períodes anteriors no tenia l'obligació i per tant no seguia, i en tot cas farem l'adequació per aquest exercici 2017 i crec que en aquest sentit guanyarem força. Es deia, qui aprova les línies estratègiques? Ho deia el Jordi Williams, ho aprovem amb un òrgan en el qual estem tant a la cambra com a representants de la cambra com els representants de l'Ajuntament. En el pla d'empresa 2016-2019, jo crec que a la diapositiva que s'ha presentat li faltava una línia prèvia. Parlava de línies estratègiques, però faltava el que són, si voleu dir-li, les funcions estratègiques de Turisme de Barcelona, que és el que vam aprovar en el Consell General de desembre de 2015, i són les que es formen part de les nostres funcions estratègiques, que són 4. Una, reformulació de la promoció turística i atenció al visitant de manera eficaç en el context actual. 2. Capacitat de finançar el funcionament de Turisme de Barcelona. 3. Alineament amb els interessos de la ciutat i el territori. 4. Contribució a la millora de la reputació del sector turístic de Barcelona amb una alta capacitat d'interlocució social. Aquests són els 4 principis estratègics que guien tota l'actuació del Consell de Turisme, que després es materialitzen en altres aspectes. Però aquests són els 4 primigenis i són els 4 que probablement en la presentació que s'ha fet haurien d'aparèixer en el frontispici perquè aleshores potser s'entendria millor quins són els criteris estratègics que es van aprovar en aquest desembre i en tot cas i després assenyalaré un aspecte que hi hem vinculat. Aquí es deia, també avui dèiem en el comitè executiu que el Consorci de Turisme de Barcelona s'ha d'adequar a el que són les exigències de transparència actuals. I, per tant, independentment, més enllà que com la llei de transparència, com un organisme participat per l'Ajuntament li pugui afectar, però enteníem i dèiem i havíem acordat, parlaven avui, que en la web de Turisme de Barcelona la informació corporativa ha de ser explícita i específica. I, per tant, que en molt breu temps el que estaran és els pressupostos penjats en la forma que s'aprovaran com corresponguin. Hi haurà tota la informació dels membres del comitè executiu, del Consell General, i tindrem tota la documentació, com poden ser, si hi ha un pla d'empresa, és a dir, tota la informació que és raonable que sigui pública i que qualsevol ciutadà o ciutadana que al cap i a la fi està contribuint amb el seu finançament a un organisme que té una component pública o privat, però n'hi ha una component pública, i que, a més, qualsevol de les empreses que són membres del Consorci de Turisme, com a empresa privada també la tenen, perquè estan la fem. I, per tant, crec que aquests són elements que avui ja assenyalàvem que hauríem de poder fer en aquest sentit. Respecte als ingressos que es deien, les empreses que participen en termes de quotes com a prestació de serveis, i, per tant, no és que hi hagi un finançament d'empreses privades que puguin afectar al treball que fa el Consorci, sinó que són empreses que reben un servei de turisme de Barcelona i que, per tant, col·laboren. Aquest és un model que permet un finançament de turisme de Barcelona que va més enllà de la dedicació del sector públic. Pensem que en models en els quals les empreses no aporten res ha de ser finançat per al sector públic. Això ens dona també una capacitat. Sí que també hem parlat aquests dies que hi ha la voluntat que el conjunt d'empreses que han de formar el Turisme de Barcelona, que han de ser membres, han d'aspirar que siguin totes aquelles empreses i establiments de la ciutat que vulguin participar del que és aquesta promoció de que fa Turisme de Barcelona i, per tant, que volen interlocutar amb Turisme de Barcelona. I, per tant, hi ha una voluntat de poder obrir i de poder avançar i, per tant, que tingui un espai molt més ampli del que tinguin i que, per tant, aquest és un tema que hauríem de valorar. I sobre les diferents partides, només assenyalar un parell de coses. Hi ha diferències entre programes que també s'han d'entendre en el sentit de... Primer, les dades que es posen aquí són pre-pressupost 2017. En el 2017 hi ha alguns avenços. Un dels imports importants que en el pressupost de 2017, com el farem també per programes, podem veure s'ha d'incorporar no sols la despesa promocional, sinó les despeses de personal directament adjudicades, que això també fa entendre diferents programes. Avui, per la seva trajectòria, per la importància que té, rellevància en la història del turisme de Barcelona, pot haver-hi programes que dediquen 6-7 persones i altres que només dediquen una persona perquè és molt incipient. Això fa també que el pressupost sigui molt més elevat i, per tant, això també és una dada que hem de tindre. És a dir, no tota la despesa va a promoció, també va a personal. I, per tant, això és una dada que avui no està ben transparent i que ho farem. I que, per exemple, en el cas de turisme sostenible hi ha una ferma voluntat de ser un programa a desenvolupar, però és un programa que comença just l'any passat i, per tant, vol dir que està molt incipient, que tampoc ens, diríem, hem de ser realistes a l'hora de fer la pressupostació. Tampoc no guanyem res fent una pressupostació molt folgada que després no es compleixi, però sí que ha de veure que en termes de taxa de creixement ha de ser els programes que tant l'any 17 com els propers anys vagin creixent més perquè és l'aposta de Turisme de Barcelona i en aquest sentit. I, per tant, vol dir que és un dels programes com alguns altres, com aquells que poden representar desconcentrar la ciutat o poder portar en els territoris més adjacents, són programes que han d'anar guanyant pes i la seva valoració sobretot s'ha de veure amb aquest tipus de creixement. I crec, no sé si amb això deixem alguna cosa per respondre i... tot cas no sé si hi ha alguna... Ah, i el pressupost que en deien. El pressupost de l'Ajuntament de Barcelona en termes de quin és el seu pressupost. En aquests moments el pressupost de l'Ajuntament és €1.200.000 amb 15 persones amb dedicació. Penseu que quan vam entrar el 2015 al pressupost hi havia 7 persones treballant, per tant hem fet un esforç des de l'Ajuntament en duplicar el personal, per tant vol dir en termes pressupostaris alguna equivalència, per tant ha crescut de forma substancial, és molt poc, però això també parteix d'un procés històric on la política turística a la ciutat s'havia centrat molt en només promoció i a més deixar-la tota la part de gestió quan se va començar a fer es deixava bastant en el propi Consorci de Turisme. Segurament que el més significatiu i no té cap valoració en tot cas de la feina feta, però el pla estratègic en el seu moment se va encarregar a Turisme a Barcelona, ara ho estem fent des del propi Ajuntament, però és una senyal, és un indicador que no significa res sobre el resultat, perquè el pla estratègic anterior és un gran pla estratègic, però sí que significa una mica on està la voluntat de poder realitzar aquesta gestió de l'Ajuntament, que d'alguna forma històricament s'havia centrat només en promoció, comença el 2010 a crear-se la gerència de turisme i a fer un pla estratègic i per tant ja n'hi ha una voluntat de començar a gestionar i ara en el 2015-2016 comencem a tindre una visió molt més profunda, molt més paper a la gestió i a més molt incardinat amb la gestió de la ciutat. I per tant això que algú preguntava en aquest sentit ens dona idea també del pes que hem fet. Hem de créixer més però també en aquest sentit de la voluntat que s'ha fet en aquest temps i que ens permet també poder fer aquesta funció. Insisteixo sense ànims de convertir aquest Consell en una mena de pregunta-resposta o pregunta-no-resposta cap al Consorci, però i esperant que aquestes dades que dieu que seran públiques algun dia, tenint en compte que existeix des de l'any 93, si som al 2016 i només tenim públics una infografia del 2014 i del 2015, seria de desitjar que fos el més aviat possible. Només dues coses molt ràpides. Insisteixo, esperem a tenir les dades per poder continuar. No es tracta de poder respondre ara perquè si no ens allargaríem. Evidentment, es tracta d'un interès col·lectiu. Evidentment, no es pot fer unilateralment i precisament perquè no es pot fer unilateralment no entenem el sistema de criteris i de presa de decisions del Consorci que es dedica a la promoció quan acabem de sentir que qui decideix, sembla ser que quasi per consens, són representants de la Cambra de l'Ajuntament, una cambra que continuem sense saber si aporta alguna part econòmica i per acabar de redonir-ho i posar-ho en context ens acaben d'informar que l'Ajuntament, el Departament, no sé si és el Departament de Turisme de l'Ajuntament té €1.200.000 i 15 persones treballant. L'aportació que fa l'Ajuntament de Barcelona, segons els pressupostos que estan 2014-2015, és €1.250.000. Per tant, redimensionem una mica en aquest treballar conjuntament qui porta les rendes tant de la promoció com de la resta, perquè es tracta de treballar entre tots i no fer-ho unilateralment. Gràcies. Sí. Perquè és Josep, de la CUP. És que s'han dit un parell de coses que no són, bueno, al meu entendre no són exactes. Una és la comissió executiva aquesta permanent i van tots els grups municipals, però alguns anem allà sense vot, només amb veu. I això és una diferència. On sí tenim vot és el Consell Plenari. I allà diria que es planteja... Bueno, és cert que quan, com a mínim nosaltres, que som molt nous, quan vam arribar també ens van dir que allà normalment no es votava mai res perquè hi havia consens i nosaltres vam dir que el consens s'havia acabat perquè, sens dubte, no estem gens d'acord amb el Consorci Públic-Privat Turisme de Barcelona, en la pròpia concepció pública o privada. De fet, la rebutgem de pla, no entenem perquè l'Ajuntament funciona en relació al turisme, deixant a la part privada unes decisions tan importants, també ens genera molta curiositat com amb tota l'explicació que ens han fet ja no es parla de turistes, ja se sap que una paraula està cremada, quan una paraula comença a ser odiosa, el millor per la gent que en sap d'això de crear marques és canviar-li el nom perquè així a veure si és un nom nou i mentrestant anem tirant endavant. Però la realitat és que, digue-li visitants, digue-li turistes, la problemàtica que tenim és la mateixa, que és l'expulsió literal de cada cop més veïns i veïnes de la ciutat per culpa de la pressió d'un turisme que fa bàsicament insostenible que les classes populars puguin seguir vivint en els seus barris perquè no es poden permetre ni els lloguers, ni els preus de l'habitatge, ni comprar el seu dia a dia, perquè també hi ha un canvi del tipus de botiga que es va generant. I hem de dir que no ens sorprèn que el consorci sigui públic o privat, tampoc ens sorprèn qui el dirigeix ni les pràctiques que allà es realitzen. Un exemple que aprofitaré per veure si després d'un any ja saben què han decidit. El Consorci de Turisme de Barcelona va decidir que faria una promoció del turisme sanitari, que és bàsicament la gent de fora que té molts diners ve aquí i utilitza establiments mèdics privats per la seva salut i que anàvem a promocionar això. Quan això va sortir publicat doncs es va aturar, no? I el govern ens va dir que ens diria alguna cosa, perquè això a més estava lligat amb la Generalitat de Catalunya, que ens diria alguna cosa de com quedava aquest tema de la promoció del turisme sanitari que nosaltres rebutjàvem de ple que amb diners públics es promocionessin bàsicament establiments privats de salut. Continuem sense saber com ha quedat aquest tema. Igual que també rebutgem que Turisme a Barcelona porti o es quedi una part dels beneficis, per exemple, del bus turístic de TMB, que és una empresa pública i que cada any s'enduïn 4 milions de beneficis que entenem que haurien d'anar, per exemple, a la rebaixa dels preus del transport públic i no a continuar promocionant-lo. No només es queden 4 milions de beneficis del bus turístic, sinó que a més subcontraten les treballadores informadores del bus turístic amb unes condicions que a Joan Gaspar no li agrada, però que jo dic que és esclavisme laboral perquè són un 80% guanyant uns 600 euros al mes. A veure qui d'aquí pot viure amb 600 euros al mes. I per acabar ja, en relació a la promoció d'esdeveniments de tipus Congrés Mundial del Mòbil, també hi ha la dada curiosa que se'ns diu que això genera, com la manera de vendre'ns aquest tipus de turisme, en aquest cas de fires i tal, això genera 13.000 llocs de treball. Al gener d'aquest any vam preguntar aquests 13.000 llocs de treball en quins convenis, en quines condicions, qui els contractava, quants per homes, quants per dones, i ens van dir que aquesta informació no la sabien. Que no la sabien ni els organitzadors del Congrés Mundial del Mòbil. Així que, com a mi em resulta curiós que es generen grans titulars, dels grans beneficis que genera el turisme, però la realitat és que, com ha sortit publicat fa pocs dies, cada dia hi ha més beneficis, però els sous de les treballadores del turisme cada cop són menors. Molt bé, Josep. Jordi William Carnes, vols afegir alguna cosa? No, en tot cas, per la referència a la representant de... Jo dir-li, la memòria està, no solament infografia, sinó que hi ha memòria, per tant, no hi ha cap problema en facilitar-li. 2, comentar-li que totes les comptes sempre han estat auditades, com no pot ser d'una altra forma, externament. Per tant, i en aquest sentit sí que la convido, no solament a vostè, sinó a tots els representants de l'àmbit veïnal, si en algun moment creuen oportú en aquest àmbit o al marge d'aquest àmbit poder tindre totes les reunions per explicar què estem fent a cada barri o a cada districte, estan perfectament oberts a explicar-ho i a donar les informacions i la possibilitat d'establir les col·laboracions, les cooperacions i les sinergies que d'un problema pugui ser una oportunitat també de millora. Doncs molt bé. Breu, Enric. No, simplement que com que han quedat moltes preguntes que entenc que la concreció ara no es pot, si podem establir un mecanisme perquè aquestes preguntes que hem fet avui i que no s'han pogut respondre puguem, com bé deia la Rem, entenent que tampoc és l'espai però sí que hem pogut debatre, puguin quedar contestades amb més detall, entenent que potser cal fer un temps per mirar-ho i contestar-ho, però sí que ens agradaria que poguéssim tenir resposta escrita i pública de les preguntes en concret que s'han fet. Entenc que això és a l'inici i per tant estaria bé si es pot fer. Gràcies. Doncs sí, és a dir, jo a més, a part d'escrit, si volen vostès una reunió específica ad hoc en el format que vulguin, estem a l'absoluta disposició de poder fer-ho, perquè a vegades, com hem pogut detectar molt sovint, a vegades la informació pot necessitar el matís, l'aclariment, i per tant en el format que creguin podem tenir una reunió absolutament en l'àmbit de la FAP o on creguin oportú. Doncs perfecte, amb aquesta idea que tu deies, Remei. Insistim, és que tallem ja perquè si no serà monogràfic, però és que sembla que només siguem el moviment veïnal el que tinguem dubtes, suposo que tota la resta de gent que hi ha aquí coneix perfectament com funciona el Consorci, coneix els pressupostos, ho coneix tot i no té cap dubte. Només matisar la resposta de la pregunta del meu company, la resposta no és que ens la feu arribar a nosaltres, sinó que sigui pública per a tothom. No treu que no ens puguem trobar amb vostès o amb qualsevol altra persona membre del Consell. Gràcies. Molt bé, doncs amb aquesta doble idea, la primera que avui és un primer inici, de tindre una part de coneixement del que és el turisme de Barcelona i que això serà un tema en el qual anirem treballant al llarg d'aquest Consell de Turisme i Ciutat, i en segon aspecte, com deia abans, amb la voluntat que hi haurà un canvi important a l'hora de facilitar informació a través de la web i que permeti no sols el que ja oferia el director general, sinó que pugui estar accés de forma general al públic. Per tant, si us sembla, passem al segon. Vull dir, com és un consorci i com a president d'aquest consorci del comitè executiu estic encantat i a més li dono la raó a la senyora Remei que avui en 10 minuts és impossible que puguem explicar totes les avantatges que té el consorci, tot el que fa i de la forma que ho fa, i després molts dels temes que ella ha dit molt bé i altres que heu intervingut el mateix, no? Per tant, com a president del comitè executiu, jo també assumeixo, com ho ha fet el Jordi Williams i ho ha fet també el senyor Agustí, el dia que vulgueu, quan vulgueu, més interessats que estem nosaltres, la part privada, en explicar fins a l'últim detall de com es fan les coses, quines coses es fan i tots els aspectes econòmics que comporta el que fem, som nosaltres, el món privat. El que sí que tinc que dir és que el pressupost de la part privada en quant a les persones que hi dediquem el temps a treballar pel Consorci és zero. Aquest és el pressupost enorme que té la part privada amb la seva aportació. Però això no és un pecat, això és una virtut, crec jo, voler intentar fer coses per la nostra ciutat. Ara, estic d'acord que el turisme no serà un aspecte positiu al 100% fins que no existeixi aquesta convivència que avui s'ha parlat i que tantes vegades s'ha parlat. Per tant, claredat, que no pugui haver-hi mai la més mínima dubte del que fem, com ho fem i els motius pels quals ara tampoc tinc d'estar d'acord amb els que creguin que el turisme només és un aspecte negatiu. Jo crec que es hauria de pensar molt bé abans de dir que això és negatiu quan hi ha milers i milers i milers de persones que treballen en el món i en el sector i l'activitat turística, no solament als hotels, restaurants, alimentació, etc, comerç, sinó també les petites i mitjanes empreses que es mereixen el mateix respecte i que també són veïns d'aquesta estimada ciutat que es diu Barcelona. Molt bé, Joan, doncs donem per acabat. A veure... Sí, disculpi, seré molt ràpid. Molt ràpid i aleshores... Sí, em dic Alejandro García i vinc de la plataforma Gràcia cap a on vas. Els veïns, les veïnes que venim de part dels moviments socials no cobrem ni un euro i fiquem moltes hores. És una disfunció. El senyor Donald Trump també, quan va entrar ara electe, també va dir que el seu salari seria zero. Això d'entrada a mi no em diu res. És una disfunció que una entitat que s'encarrega de promocionar l'espai on habitem totes i tots estigui presidida per un destacat empresari del sector turístic. Això d'entrada ja és una disfunció. És la mateixa disfunció que tota aquesta promoció exacerbada del turisme a la ciutat provoca amb una entitat com aquesta. És a dir, és una disfunció de la vida en els carrers, una disfunció en la vida dels barris. Una disfunció en la vida dels carrers i dels barris que a sobre resulta que s'obté per l'aprofitament de la plusvàlua que genera la inversió que fem entre totes i tots a la ciutat. A mi no em val que el senyor Carnes em digui que Barcelona és una ciutat inclusora quan les persones amb mobilitat reduïda, em sembla molt bé, però que això es transformi en un producte turístic i que a sobre es faci passar com si fos una mena d'esforç o de medalla que es pot diguéssim, penjar al Consorci, en fi, és cinisme. Això és una cosa que hem aconseguit entre totes i tots i és una inversió que hem fet nosaltres també. És a dir, ha fet la ciutat. La ciutat l'ha feta. I després que... No m'estendré més perquè, òbviament, és un moment on s'ha d'obrir un diàleg, però s'ha d'obrir un diàleg franc. Franc i absolutament radicalment transparent, però radicalment des de l'arrel, vull dir. Ho dic perquè, clar, he sentit coses com que en algun moment participarem els veïns i les veïnes com a observadors, al costat d'entitats com el Port de Barcelona, que si em sembla opac, això ho ha dit vostè, no ho he dit jo, si em sembla opac el funcionament que fins ara ha tingut el Consorci de Turisme de Barcelona, no diguem el Port de Barcelona, que també funciona com una entitat absolutament d'esquenes a la ciutat mentre s'està aprofitant de la pròpia ciutat i està generant els problemes que tots i totes sabem. Molt bé, tanquem aquest punt. Només per aclarir, la presidència del Consorci és de l'alcaldessa, no és... No, ho dic perquè a vegades quan parla de president és del comitè executiu. El senyor Gaspar s'ha presentat malament aleshores. No, perdona, no, un moment. Jo m'he presentat molt bé. He dit president del comitè executiu. El senyor Agustí em té prohibit que digui dues vegades el mateix, però ara ho diré una segona vegada. Soc el president del comitè executiu i hi ha molta honra. I si vostè o a qui sigui no li agrada, doncs jo ho respecto, però soc el president del comitè executiu. L'alcaldessa és la presidenta del Consell General. I res més, ho he dit així, és clar, no m'he presentat una altra cosa. Molt bé. Aclarida la qüestió, passem al segon punt, que fa referència a la presentació sobre el pla de xoc dels habitatges d'ús turístic il·legals. Aquest punt apareix a l'ordre del dia perquè en la permanent del 5 d'octubre es va demanar que es abordés aquest punt i aleshores el que farem és que abordarem des del punt de vista dels ponents aquest punt amb la participació de dues persones. Precisament amb la idea que és un abordatge que estem fent turisme des d'una visió transversal d'una bona part de departaments de turisme dels departaments de l'Ajuntament de Barcelona i que, per tant, té una visió de model de ciutat, el Joan Torella, com a director de turisme, farà en 10 minuts un emmarcament general i després la qüestió del control i la inspecció i el seguiment i penalització de qualsevol comportament irregular. Això es porta des de l'àrea exclusiva específicament d'urbanisme de la ciutat. Doncs la senyora Eva Mur, directora d'inspecció de l'Ajuntament, presentarà les dades concretes fins al dia d'avui dels resultats del pla. Per tant, donem continuïtat perquè després podem obrir un torn i així tindrem tota la informació. Primer 10 minuts a Joan Torella i després li donaríem 10 a la senyora Eva Mur i així tindrem tota la visió. Moltes gràcies, president. Intentaré no utilitzar tots els minuts i així n'hi haurà més per la companya, per l'Eva, que presenti el pla. L'objectiu de la meva breu intervenció és, com diu el regidor, per contextualitzar l'acció de treball en relació a l'allotjament turístic il·legal a Barcelona i dono algunes dades i algunes referències. La primera informació important és que l'allotjament turístic s'enriqueix des de l'any 2007 amb la creació de l'ús turístic de l'habitatge a través de la llei del dret a l'habitatge, que, per tant, no en un context turístic, i dic s'enriqueix perquè en qualsevol destinació turística, els que fem turisme, de tant en tant, diversificar la tipologia d'allotjament i, per tant, comptar, a més, d'hotels amb altres tipus d'allotjament turístic és, com a destinació, un actiu important. El 2007 es crea, per tant, l'ús turístic de l'habitatge i ho fa una llei de l'habitatge, no de turisme. Les característiques més singulars d'aquell moment són que la llei estableix un règim de llicència prèvia per l'obtenció de l'habilitació municipal de l'habitatge, ja és els ajuntaments qui habiliten l'ús turístic i pot ser titular de la llicència un operador turístic, no necessàriament un propietari. L'any 2008 l'Ajuntament ja fa en aquell moment una primera mesura de govern sobre els habitatges d'ús turístic, concretament en virtut de la necessitat de posar en marxa tot el procediment per habilitar, cosa que fins aleshores no existia, l'ús turístic dels habitatges. I també des d'aquell moment es posa en marxa una coordinació tècnica fluida amb la Generalitat de Catalunya per tal d'implementar tots els procediments necessaris perquè l'Ajuntament pogués habilitar tota l'oferta que començava a aflorar. La llei de simplificació administrativa del 2011 fa que obre un escenari diferent, no evidentment en turisme ni en els habitatges d'ús turístic, però sí en general. És el context en el qual en la llei de pressupostos de l'any següent, el 2012, la Generalitat de Catalunya modifica la llei de turisme i inclou per primera vegada dins de la tipologia de diferent tipologia d'allotjaments turístics l'habitatge d'ús turístic. Per tant, l'habitatge d'ús turístic en el marc d'allotjament turístic reconegut per l'Administració de Turisme de la Generalitat de Catalunya és molt recent, és del 2012. Això, aquest canvi de la llei de turisme amb aquesta modificació en la llei de pressupostos, fa que s'hagi de modificar també el decret que hi havia abans, el 159 no recordo quin any, parlava dels establiments turístics, el reglament d'establiments turístics, el decret d'establiments turístics, i el 2012 el 159/2012 es converteix en el decret d'establiments turístics i habitatges d'ús turístic. Per tant, s'inclou en la normativa turística l'any 2012. Com que hi ha hagut la llei de simplificació administrativa que he citat abans, d'acord amb l'aplicació d'aquesta llei de la directiva europea, es modifica el règim de llicència prèvia i passa a ser un règim de comunicació, això per la llei de simplificació administrativa, insisteixo, i en el marc de la llei de turisme, i es converteix en obligatori la necessitat d'inscriure l'habitatge d'ús turístic en un règim, perdó, el Registre de Turisme de Catalunya, i el titular ha de ser necessàriament el propietari de l'habitatge, cosa que abans no era així, no era necessàriament el propietari de l'habitatge. La llei contempla com a única eina a part que som l'administració, els ajuntaments en general, com a administració turística reconeguda per la llei de turisme de Catalunya, els competents amb la inspecció i el seguiment, la limitació per part dels ajuntaments, l'única possibilitat que tenim de limitar el creixement d'una activitat, i en aquest cas també d'aquesta, quan fos el cas, és l'ordenació d'usos, i d'aquí ve el marc en el qual el pla d'usos ja existent anteriorment de Ciutat Vella o altres que van haver durant el mandat passat a Gràcia o a Poble Sec, són l'eina per limitar el creixement quan es considera des de l'administració pública, per les raons que siguin, que cal posar-hi algun topall. Modificacions posteriors de la llei de turisme han permès o en tot cas ens han dotat una sèrie d'eines que l'Eva farà referència després en la seva exposició sense cap mena de dubte, que és l'obligatorietat de publicar el número de registre de turisme de Catalunya per qualsevol allotjament turístic i en qualsevol mitjà que es publiciti. Això no era una obligació fins al 2013, si no recordo malament l'any, potser m'equivoco d'any, ja em corregirà l'Eva, però és molt recent, i també l'obligatorietat de facilitar la informació de qualsevol propietari titular d'un allotjament no legal, facilitar la informació al requeriment de la inspecció de l'administració pública. Això també és una modificació recent, que són dues eines concretes que tenim en els ajuntaments. Recentment, ja fa un any i mig, la Generalitat de Catalunya va començar un procés per harmonitzar o per integrar en un únic decret reglament de turisme una diversitat de 6 o 7 reglaments diversos, entre els quals un d'ells és el d'establiment turístic i habitatges d'ús turístic, i va proposar una proposta de reglament de turisme que va estar en exposició pública ja al juliol de l'any 2015. Es van presentar al·legacions al setembre de l'any 2015 per part de l'Ajuntament. Ha seguit un recorregut determinat dintre de l'administració de la Generalitat aquest reglament. En qualsevol cas, per raons que no venen al cas i que en tot cas són de la Generalitat, aquest reglament ha tornat a fer una segona exposició pública aquest estiu, és a dir, no es va arribar a aprovar aquest reglament i aquest estiu, com sabeu, ha estat en exposició pública que va acabar el dia 15 de setembre. En aquest reglament o en aquesta exposició pública, els ajuntaments en general i operadors diversos de la ciutat han presentat les al·legacions que han considerat oportú i en aquest moment encara no hi ha una resposta oficial, o almenys no em consta que la tinguem, una resposta oficial de la Generalitat a les al·legacions presentades per l'Ajuntament, que en termes general van en el sentit d'apel·lant al règim especial de Barcelona, demanar que l'Ajuntament de Barcelona disposi d'atribucions especials diferenciades d'altres ajuntaments de Catalunya per raons òbvies de volum, de densitat i de característiques de la ciutat i perquè, a més a més, hi ha un règim jurídic especial de Barcelona que permetria fer-ho. Això és un del sentit de les al·legacions presentades per part de l'Ajuntament. I, per altra banda, habilitar l'Ajuntament a poder posar límits temporals a exercir aquesta habilitació o bé a s'unificar aquesta possibilitat de fer-ho. Això són al·legacions presentades amb la Generalitat de Catalunya. A part del procés formal de presentar al·legacions, hi ha, com es poden imaginar, un procés informal de relació tècnica amb els serveis jurídics, etc. i tenim aparaulada una reunió per treballar sobre les al·legacions presentades més enllà de la resposta formal que rebi l'Ajuntament, que, insisteixo, encara no hem rebut, si no m'equivoco. He fet referència que una de les eines que tenen els ajuntaments és els plans d'usos o els plans limitadors. En aquest sentit, la segona eina important o la segona peça important que hi ha sobre el terreny en aquest moment i que emmarca el que pot presentar l'EVA a continuació és el Pla Especial Urbanístic d'Allotjaments Turístics. Com saben vostès, el juliol del 2015 el govern de la ciutat va decidir aprovar una moratòria de llicències pels allotjaments turístics per tota tipologia d'allotjaments turístics, moratòria que va considerar necessària en aquell moment atesa l'evolució de creixement de les llicències que s'estaven produint. En molt pocs anys havien passat de menys de 2.000 llicències en les 9.700 que hi havia aproximadament, o que a l'entorn de 9.600 que hi havia en el moment d'aprovar la moratòria, si no recordo malament, de decidir la moratòria, i aquesta moratòria és el temps necessari per, com saben vostès, posar en marxa el procediment per elaborar i aprovar un pla especial urbanístic d'allotjaments turístics. Hi havia ja aprovat inicialment un pla especial d'habitatges d'ús turístic en el mandat anterior, que no havia estat aprovat definitivament perquè no hi havia hagut majoria en el plenari. Per tant, teníem una eina aprovada inicialment i una moratòria decidida el juliol del 2015. Bé, al març del 2016 la Comissió de Govern va aprovar inicialment el Pla Especial Urbanístic d'Allotjament Turístic, és a dir, hi ha una aprovació inicial, com saben, del PEUAT, que en diem així, les sigles, i també es va aprovar pel plenari l'aprovació definitiva d'aquell Pla Especial d'Habitatges d'Ús Turístic. Això ja està aprovat en aquest moment definitivament. Per tant, diguem-ne que en aquest moment, si no m'equivoco aquí, corro risc d'equivocar-me, però com que darrere hi ha l'Eva que recollirà les pilotes que jo tiri fora, m'arrisco. En aquest moment la vigència no és tant de la moratòria com, per una banda, un pla aprovat definitivament d'habitatges d'ús turístic que limita i que en tot cas impedeix en aquest moment el creixement, i l'aprovació inicial del PEUAT, que és la condició necessària perquè segueixi en suspens la sol·licitud de qualsevol llicència d'allotjament turístic fins a l'aprovació definitiva, que determini en quina mesura i en quines condicions pot tirar endavant o es pot aprovar, o el que sigui, que s'ha de regular l'allotjament turístic a tota la ciutat. Durant tot aquest procés hi ha hagut, i està ben, i és d'una forma continuada, no pel PEUAT ni necessàriament pel reglament, sinó per tot el funcionament de l'allotjament turístic, una coordinació tècnica, insisteixo en subratllar tècnic, perquè ha sobreviscut mandats diferents, amb governs diferents, amb dues institucions, tant amb la Direcció General de Turisme com amb la Direcció General de Joventut. Pensin que els albergs de joventut no són competència de la Direcció General de Turisme, sinó de la Direcció General de Joventut, i l'ús turístic dels albergs a Barcelona, per molt de joventut que siguin, és obvi. Per tant, el seguiment de l'allotjament contempla, el PEUAT sí que incorpora els albergs de joventut com a allotjaments turístics, clarament. I per tant, una coordinació intensa amb Generalitat, interdepartamental, l'àrea d'urbanisme, els serveis jurídics de l'Ajuntament, la Direcció de Turisme i els districtes amb més pressió d'allotjament turístic. Formem part d'una comissió ordinària que treballem per fer un seguiment de tot plegat, de les polítiques a fer. La planificació estratègica que s'estem fent en el marc del Pla Estratègic de Turisme, hem abordat també, com no pot ser d'altra manera, com si recorden els reptes objectius presentats al setembre, ja contemplaven elements relacionats amb l'allotjament turístic. A més s'han encarregat estudis en profunditat per conèixer l'impacte del lloguer vacacional en el lloguer residencial a Barcelona, que està a disposició de tothom perquè està penjat al web municipal. I, per últim, òbviament, per molta regulació que hi hagi i que limiti l'ús, ja estic, el que és essencial és que, a més de tenir una eina que limiti la possibilitat de tenir llicències allà on no n'hi càpiguen més per les raons que el pla estableixi, cal instruments per lluitar contra aquells que sense llicència fan l'activitat. I aquí és on entra el pla de xoc que en diem per l'allotjament turístic, perquè són les eines per combatre l'ús sense llicència. Hola, bona nit a tothom. Bé, després de la introducció del Joan, em llenço ja al pla de xoc. Bàsicament, la meva intenció no era explicar les 20 mesures del pla de xoc, perquè crec que teniu fotocòpies i que a més les coneixeu per premsa i tal, sinó passar ràpid les 20 mesures i centrar-me més en les mesures d'inspecció i sanció i en els resultats que de moment estem obtenint. Bàsicament, l'inici del pla de xoc pretenia, sobre el mes de juny d'aquest any, pretenia d'alguna manera superar la visió aquesta d'anar a buscar els incompliments seguint les denúncies ciutadanes i que des de l'Ajuntament féssim una recerca activa i fructífera de l'allotjament il·legal, més enllà de la denúncia i més enllà de la feina que ja veníem un parell d'anys fent per perseguir, per intentar pal·liar les molèsties ciutadanes que es poguessin produir al respecte. Aquest pla de xoc incorpora una sèrie de mesures de detecció, és a dir, maneres d'arribar a trobar l'adreça exacta de l'allotjament turístic il·legal, perquè un dels problemes per detectar això és que en ser una activitat que es desenvolupa en habitatge no es troba fàcilment i, a més, l'acte de trobar-la també implica picar una porta on et pots trobar, si t'equivoques, una persona que hi viu i molestar. Per tant, incrementant aquestes mesures, les mesures d'inspecció i sanció amb l'increment i l'estructuralització de l'equip de 20 inspectors centralitzat, reforç de districtes i, a més, la contractació d'un pla d'ocupació amb 20 visualitzadors que han estat treballant durant tots aquests mesos, ara explicaré de quina manera, i que han donat molt bons resultats. D'altre tipus de mesures eren les mesures de col·laboració interadministrativa, que és una mica en el marc del que ha plantejat el Joan Torella, del reglament que s'està tramitant, el poder col·laborar aportant al·legacions, també en l'ús de l'aranya web, que és el programa informàtic de rastreig de diferents pàgines web per trobar l'oferta il·legal, la compartim amb la Generalitat perquè puguem tenir accés a més pàgines web. Aquest és el rastrejador que ens ha permès obrir els sancionadors que estem interposant a Airbnb i a HomeAway i a la resta de plataformes. les mesures normatives amb el tema del reglament de turisme i una sèrie de mesures de sensibilització ciutadana, com va ser la carta que es va enviar a la ciutadania, la posar en marxa una pàgina web on qualsevol ciutadà pot consultar si una adreça concreta té llicència o no té llicència i fer la denúncia directament des d'aquesta pàgina web. Les mesures del pla de xoc estan aquí descrites i si algú vol informació addicional sobre una concreta estic encantada de donar-la després i bàsicament em volia entretenir una miqueta més amb el tema de l'esquema de gestió i tramitació, bàsicament perquè s'entengui el canvi i la tasca que s'ha fet amb els visualitzadors i amb la inspecció. Actualment, i segons la normativa que tenim aplicable i aquest reglament de turisme, quan tenim una denúncia, un ciutadà que denuncia que hi ha un possible habitatge d'ús turístic il·legal, nosaltres primer verifiquem si té o no té llicència. Si té llicència ens posem en contacte amb el denunciant i l'informem dels mecanismes que té per pal·liar les possibles molèsties que se li poguessin produir, però des de la perspectiva de la legalitat compleix i té llicència. Llavors, si no té llicència és quan iniciem l'expedient d'inspecció per habitatge d'ús turístic il·legal. Aquest expedient, com que la definició que dona el reglament d'habitatge d'ús turístic és que ha de ser un habitatge que es llogui per un període no superior a 31 dies i de manera reiterada, requereix que un inspector vagi les vegades que faci falta en aquest habitatge, que una vegada trobi dintre un turista, que el turista li demostri que està allà durant un període inferior a 31 dies i que ha pagat diners per estar-hi. A més, com que el reglament et demana que sigui reiterat, necessita trobar dues vegades turistes. Un cop hem trobat aquestes dues vegades turistes amb la contractació per menys de 31 dies, podem procedir a fer un ordre de cessament i un procediment sancionador de 30.000 euros, que és el mínim que estableix el reglament per a aquestes sancions. Un cop fem l'ordre de cessament, a més, com que li demanem al infractor que cessi o que si no precintarem, per arribar a tancar l'habitatge d'ús turístic necessitem una següent comprovació i trobar una altra vegada a dintre turistes per menys de 31 dies. El que vull dir és que és un procés complex des de la perspectiva de la inspecció i que requereix un seguiment molt acurat. L'altre tema que hem posat en marxa aquest estiu amb els visualitzadors que comentava ha estat el protocol web. El protocol web ve arran d'un informe dels serveis jurídics de l'Ajuntament i d'una sèrie de sentències que indiquen que si realment trobem que un habitatge d'ús turístic es lloga en una pàgina web i som capaços de provar que s'ha llogat més d'una vegada i que podem fer una reserva o que en els comentaris trobem que la gent diu he passat 2 dies fantàstics inferiors a 31 dies, llavors podem anar directament a fer l'ordre de cessament i el procediment sancionador. Llavors, en aquests 20 visualitzadors que es van incorporar el mes de juliol i que en principi teníem la idea que anéssim picant porta a porta per fer una verificació del terreny, davant d'aquestes sentències els vam seure a buscar anuncis a les web. I llavors ara tenim una sèrie de procediments que s'han iniciat amb aquest ordre i que s'estan tramitant i que ara veurem els resultats. Tot i així, un cop detectem que un habitatge d'ús turístic és il·legal, entrem en un procediment que teniu aquí, per una banda una ordre de cessament provisional i un sancionador, i aquest és un procediment disciplinari com per qualsevol activitat il·legal que té, a més, el seu període d'al·legacions, el seu període de recurs en via administrativa i inclús al final es pot arribar a obrir la contenciosa administrativa. Dit això, perquè quedés clar, comentar que de la tasca de visualització iniciada des del mes de juliol a tancament d'aquest mes d'octubre, hem fet 2.025 visualitzacions, de les quals hem pogut comprovar a peu de carrer, perquè el que fa el visualitzador és fer la recerca via web i després se'n va al carrer amb les fotos per veure si pot identificar que un habitatge que s'anuncia és realment l'habitatge físic, perquè l'anunci no dona mai l'adreça exacta de l'habitatge fins que no pagues, diguem-ne. Llavors, hem aconseguit verificar 1.852 localitzacions. D'aquestes, 1.166 són habitatges sense llicència i 815 són habitatges que incompleixen el deure que ha comentat abans el Joan Torella de publicar el seu número de registre, independentment que tinguin o no llicències. Igualment també hem trobat, en la recerca, hem arribat a trobar hostels sense llicència. Hostels seria aquells habitatges que lloguen habitacions, que lloguen totes les seves habitacions. És a dir, seria com una pensió il·legal. I en aquests procediments també hem obert el procediment d'ordre de cessament. La distribució per districtes, perdoneu que no puc tornar enrere, que m'han dit que si torno enrere s'espatlla això, però la teniu també allà. Bàsicament es concentren a Ciutat Vella i a l'Eixample, però veiem que cada vegada més també és un fenomen que s'expandeix per tota la ciutat. Sants, Montjuïc també i Sant Martí comencen a ser districtes bastant tocats per aquest tema. També comentar que un dels mecanismes que tenim quan tenim una denúncia ciutadana és que truquem al denunciant i li facilitem un telèfon d'inspector de guàrdia, que és un telèfon mòbil que porta una persona que està de guàrdia sempre, perquè quan detecti que hi ha turistes a la finca ens truqui, llavors puguem anar corrents a caçar el turista, diguem-ne, per poder tenir l'acte que ens cal. I que aquest telèfon, aquest any, a data d'aquest any, ja portem 656 trucades en contra de 314 que vam fer l'any passat. Vull dir que és un telèfon que cada vegada el té més gent i que va trucant. D'altra banda, amb les dades del pla de xoc, comentar que des del mes de juny hem passat d'obrir 221 expedients al mes de juny, a 641 al mes de juliol, al mes d'agost la punta de 1.022, setembre 705 i a l'octubre 392, i ara suposo que aquests mesos d'hivern es tendirà a estabilitzar una mica més. Aquests expedients, igual que les visualitzacions, tendeixen a concentrar-se en Ciutat Vella i l'Eixample. D'aquests expedients, dels procediments webs, que són els que no ens calen les dues actes, hem obert les corresponents ordres de cessament i procediments sancionadors. Actualment estem gestionant i resolent de l'ordre d'unes 700 al·legacions que ens han presentat. El que vull dir és que són processos que estan en marxa i que segueixen el seu curs i que finalitzaran d'aquí un parell de mesos en funció dels recursos jurídics i econòmics que tingui la persona que resulta sancionada. També hem aprofitat aquestes visualitzacions per fer una mena d'estadística també, perquè sí que trobem que cada vegada més trobem anuncis en premsa d'aquestes pàgines web que es dediquen a anunciar habitatges d'ús turístic, una mica que si són particulars, gent gran que té un ajut i que fa d'acompanyant i tal. I realment, quan fas una explotació de la xarxa, veus que sí, que també hi ha particulars, però que hi ha molta societat que gestiona una mateixa societat un número bastant important d'habitatges d'ús turístic. Llavors, hem tret Hem tret els noms per preservar la intimitat, però sí que tenim una persona que té 124 habitatges, dels quals 23 són sense llicència, un altre que té 29, un altre que té 16, 36, 15... Són societats o persones concretes que s'anuncien i que gestionen aquest número d'habitatges. D'altra banda, també comentar que hem trobat 635 gestors que gestionen un sol habitatge, però després hem trobat 14 que en gestionen 5, 22 que en gestionen 4, 70 que en gestionen 3, fins a un que gestiona 124 habitatges d'ús turístic. Això són dades que ens serviran en el moment també de graduar la sanció, perquè entenem que el que té més habitatges d'ús turístic també en la forquilla de la sanció d'entre 30.000 fins a 600.000 euros es podria valorar de posar una sanció més alta. D'altra banda, també el que he comentat abans de la pàgina web que hem posat, també crec que són interessants els resultats respecte a les denúncies ciutadanes. Des del moment en què posem en marxa la pàgina web, passem de tenir 10 entrades d'Iris que entraven en aquest aspecte, a 375 al mes de juliol, 460 al mes d'agost, 484 al setembre i 228 a l'octubre, un total de 1.595. D'altra banda, la carta al ciutadà també ha generat, amb les trucades al 900, ha generat increments que hem passat de 6 al juliol a 23, no, de 6 al juny a 23 al juliol, 95 a l'agost, 389 al setembre, 158 a l'octubre. Vull dir que la inquietud ciutadana es veu que és important al respecte. I bàsicament això és el que us volia comentar. Si voleu fer preguntes, m'estimo més anar directe al gra. Molt bé, moltes gràcies. Fem el mateix, iniciem una tanda de 5 i comencem. Digueu el nom i intenteu ser breus. Bona tarda, soc d'Amaris, de l'Associació Veïns i Anfitrions de Barcelona. Nosaltres lloguem habitacions a casa nostra, per el que no ho sàpiga. Llavors, volia fer una pregunta per al senyor Torella, i és, potser ho he entès malament, però jo he entès que les llicències es poden donar, les llicències per un ajut es pot donar per als operadors turístics i per a propietaris. Si és així, el que he entès, que encara està així, o no sé si és el pla anterior, m'agradaria saber quin percentatge n'hi ha per operadors turístics amb les llicències i quin percentatge n'hi ha per propietaris. Això és un... Després... Per la senyora Eva, volia comentar-li que nosaltres volíem parlar sobre aquesta carta de la denúncia per als veïns. No sé de quina manera han mesurat vostès les repercussions que podia tenir aquesta carta. Si era nosaltres, això... La veritat és que rebutgem de ple i estem en desacord en les formes i en el missatge d'aquesta carta per canviar l'Ajuntament amb aquesta campanya, perquè creiem que incita a la discriminació veïnal, perquè és un alt risc de pèrdua de vivenda i perquè pensem que hi ha denúncies injustificades i ens agradaria saber, de totes aquestes, de l'última fase que vostè ha comentat, de totes aquestes trucades que han rebut per part dels veïns per denunciar un possible pis turístic il·legal, realment quants han sigut pis turístic il·legal? M'agradaria saber les dades de la campanya, de la carta de la denúncia i d'incitació als veïns a denunciar-se entre ells. I després, si s'ha fet un informe previ d'impacte negatiu de la campanya i si aquest informe és públic, perquè entenem que és una campanya que pot afectar a tots els veïns de la ciutat i no només per detectar els habitatges d'ús turístic. Suposo que saben que actualment a Barcelona, estimat, hi ha unes 4.000 llars convertides, 4.000 famílies que en cas que aquesta carta arribi al seu llogater, per exemple, poden estar en risc de ser expulsats de la seva vivenda perquè el llogater segurament no voldria tenir problemes perquè no està ben informat. Creiem que aquesta carta no explica bé les modalitats de lloguer que tenim a la nostra ciutat i nosaltres com a associació ens hem trobat diversos casos. Una, que han rebut inspeccions en cas de llars compartides que no s'haurien de fer fet les inspeccions perquè no és un pis turístic il·legal. M'agradaria saber també si vostès tenen comptabilitzades aquestes inspeccions i que ens donin els números. Després, dir que nosaltres, en contra d'això, vam fer una campanya, també vam buzonear amb una carta que va redactar l'associació explicant a aquests veïns de la ciutat quines eren les diferències de models d'allotjament que teníem en la nostra ciutat i després vam fer una campanya també a tots els medis de premsa més importants que hi havia per donar-ho, per arribar a més veïns de la ciutat i a més d'això vam enviar una carta a l'alcaldia i a tot l'òrgan del govern sol·licitant el cessament d'aquesta campanya. Ens van respondre que es posarien en contacte amb nosaltres i encara estem pendents de la resposta a aquest mail que vam enviar a la senyora alcaldessa i a tot l'òrgan de govern. Tot això que m'agradaria tenir aquestes dades, sobretot de... Una cosa també, m'agradaria saber quantes d'aquestes denúncies o expedients estan oberts creuen que realment podran arribar a desenvolupar-se bé i que es pugui posar una... O sigui, que hi hagi una sentència i quin és el pressupost que l'Ajuntament ha destinat per fer aquesta campanya, perquè m'agradaria saber quina és la diferència entre pressupost i beneficis. Molt bé, moltes gràcies. Pere, fem una roda i després contesteu. Bona nit. Una cosa prèvia molt curta i és que si ens podeu fer arribar el document que ha presentat la Carme, perquè el que almenys jo tenia era una versió antiga, parlava dades d'octubre, en canvi ella ens ha presentat dades de novembre, i després una sèrie de gràfics sobre el procés d'inspecció molt interessants que amb el document que teníem no hi eren, els gràfics sobre les visites dels inspectors, etc. Si us ho podeu fer arribar. Sí, segur. I després l'altra cosa, la important, perquè això era només, és que revisant el document jo he trobat a faltar una dada clau, perquè és que estem parlant d'algú il·legal, no ens oblidem, o sigui, que no estem... s'està fent, no estem entre tots intentant, que una cosa que és il·legal es reguli. Hi ha altres coses il·legals a la ciutat que s'hi esmercen recursos ingents, com és lògic, perquè és il·legal. Per tant, tots els recursos que facin falta per acabar amb aquesta activitat il·legal, torno a dir, que té unes conseqüències econòmiques per als legals, primer, però també té les conseqüències econòmiques fonamentals per als veïns. Per als veïns, que els nostres, jo soc del Poble Nou, i ahir passejant vaig veure un pis en lloguer al meu barri per 7.000 euros al mes. 7.000 euros al mes. Això està una agència del carrer. No tinc la fotografia, cap problema. Evidentment és un cas extrem, evidentment, però l'impacte va en aquesta línia. Llavors, la dada que us demanava que no he trobat és molt senzilla i és quants hem tancat? Perquè l'objectiu d'un pis d'una acció, d'un pla de xoc, d'una acció inspectora respecte a alguna cosa il·legal és que deixi de ser il·legal. Hi ha dues maneres, convertir-ho en legal, si és possible, o que tanqui. No hi ha més. Llavors, no ho he sabut trobar, no he dit que no hi sigui, Carme, però no he sabut veure si aquesta informació, que és la fonamental, fem un pla de xoc que s'han detectat 1.000 no sé quants pisos il·legals, doncs per quina via es va, o si resulta que el procediment és llarg, doncs resulta que quan està previst que això sigui efectiu, per saber-ho, perquè si no, no té sentit. La resta de coses són només instrumentals per arribar a l'objectiu fonamental, que és tancar aquests pisos. Molt bé. Digues. Joan Igual, PEUAT Comerç. Per mi, aquest pla de xoc és realment la demostració del fracàs de les polítiques que hi ha hagut, no dic d'aquest govern, però sí de l'administració i de tots els governs que han fet que arribéssim en aquest punt. Però és que aquest pla de xoc està aquí, en tema d'habitatges il·legals, com ha dit el company, està també, estem a punt de viure ja el pla de xoc amb els artilugis per passejar, perquè hi ha unes companyies que tenen la llicència per operar i n'hi ha 50 que no la tenen, i les que estan per operar fa molt temps que ho estan denunciant i l'Ajuntament no hi fa res. També ho tenim amb les terrasses, que no es va aplicar les normatives i es permetia que les terrasses que tancaven a la 1, a les 2 o a les 3 no passava res, i això ha portat problemes amb els veïns i també és un altre pla de xoc, i estem vivint pla de xoc darrere pla de xoc perquè l'administració no fa complir les normatives. I això ens afecta a tots, en els negocis petits, en els negocis grans, els que se'ns demanen unes exigències brutals per complir-les i en canvi no es demana res ni s'aplica en els que se les salten per tot arreu. Això afecta moltíssim en els veïns, però també afecta moltíssim en els comerciants i a les empreses, a tothom. I la culpa és de l'administració, perquè està aplicant unes normatives molt restrictives, molt dures per tothom, i en canvi no les fa complir només que amb uns. Els legals que es pot anar a buscar, es pot anar a trobar, i és molt complicat per tots, i això està danyant la convivència. Però és que m'he quedat aquí i podria parlar també de top manta, de comerç il·legal, podria parlar de moltes coses il·legals, que és un pla de xoc rere l'altre. Jo no tinc cap pregunta, el que sí que penso que en aquest cas està absolutament desproporcionat la multa i no m'agraden les formes. Les formes em refereixo, per exemple, a la carta o altres coses, però que s'apliqui una multa a una persona que té un habitatge del 10 o 20% del preu d'aquell habitatge és una animalada. Ara, amb grans operadors és un altre tema. La forquilla és molt ampla, però és que el mínim és molt alt per particulars. És una crítica en general amb tot, ja no amb el govern, sinó amb l'administració i amb aquests governs que hi ha hagut que han fet que s'arribés a aquest punt. I és que arribarem a plans de xoc un darrere l'altre. Molt bé. Enrique. Bona tarda. Enrique Alcántara, de Partur. Representem 220 empreses que gestionen pisos turístics, uns 7.000 pisos turístics legals a Barcelona. En primer lloc, felicitar l'Ajuntament. Jo crec que ha quedat molt clar que la feina inspectora i acabar amb l'allotjament il·legal és una prioritat, i jo crec que s'està treballant bé. Encara queda molt per fer, però jo crec que s'està treballant bé. En segon lloc, m'agradaria preguntar a l'Eva per la taula que ha ensenyat, que mostrava el número de gestors i amb els uts que gestionaven. En cap lloc sortia la paraula il·legal. No sé si es referia a uts il·legals o no, i entenc que eren il·legals, és correcte? Llavors, perfecte. Després, només recordar que a Ciutat Vella tenim 600 i escaig pisos turístics legals, 600 i poc des de l'any 2005, no n'hi ha hagut ni un de més des de llavors, i a la resta de Barcelona portem 2 anys i mig sense cap tipus de llicència nova. Qualsevol relació amb els habitatges d'ús turístics legals, amb l'increment de preus que està patint el lloguer avui dia a la ciutat de Barcelona, no té res a veure amb els habitatges d'ús turístics legals que hi ha des de fa molt i molt de temps. I després, només dir que crec que el turisme familiar és un turisme de qualitat, que és un tipus de turisme que la ciutat necessita, que cal ordenar-lo, que cal deixar-lo bé, que no hi hagin problemes amb els veïns, per suposat, però que crec que és un tipus de turisme que ens interessa a tots. Gràcies. Molt bé. I havia demanat, doncs, Jordi? Sí, Jordi. Bé, gràcies. Jordi Coronas, d'Esquerra Republicana. Bé, nosaltres sempre hem dit que aquest pla contra els il·legals era un pla, però que en qualsevol cas no ho podien considerar un pla de xoc, més si tenim en compte la dotació que s'hi està dedicant i el nombre que suposem, segons la font, d'il·legals a la ciutat. És una forquilla entre 6.000 i 15.000, depèn de qui et parla de la il·legalitat. Hem parlat de 20 visualitzadors i d'un reforç en inspectors, però m'agradaria que es concretés quants inspectors hi havia abans i quants n'hi ha ara. També sumar-me a la petició de quants s'han tancat, efectivament, des que s'ha començat aquest pla. I una altra pregunta que crec que és important és, a part de quants s'han tancat, quants suposem o calculem, si és que tenim aquesta xifra, que han pogut obrir de nous. Vull dir, perquè el nombre que anem tancant i el nombre que possiblement vagin obrint d'il·legals, sempre parlem, doncs és el que ens ha de permetre calcular quants recursos econòmics i humans necessitem en realitat, el que seria un autèntic pla de xoc. És a dir, un pla de xoc és aquell que amb un termini establert permet reduir i controlar amb una xifra sempre reduïda el nombre d'habitatges d'ús turístic il·legal. Això per nosaltres seria un pla de xoc. I després un dubte, perquè en l'exposició dos cops s'ha dit la mateixa cosa però de diferent manera. Per obrir un expedient sancionador, per un costat s'ha parlat de dos inspeccions in situ, però després també s'ha afirmat de dos localitzacions via web. Per tant, ens agradaria que se'ns concretés això, perquè si via web es pot obrir un expedient sancionador de la mateixa manera que anant al lloc, per tant, in situ, evidentment obre la porta a la possibilitat de potenciar molt més aquesta eina, que si no vaig equivocat és una reflexió i una tecnologia que ha facilitat la Generalitat de Catalunya i que estaria molt bé que explotessin més. Gràcies, Jordi. Joan, per aquí no m'he deixat ningú que volgués intervindre? Perfecte, doncs Joan. Jo diria que per al món veïnal el debat sobre els habitatges d'ús turístic il·legals és una part del debat, tot i que evidentment té la seva importància, no és un debat menor. I en tot cas, sí que diríem que sobre el règim sancionador l'objectiu, la finalitat seria recuperar la funció social de l'habitatge, que és per viure. Al món veïnal tenim una dita molt clara que d'alguna forma significa quin és el nostre plantejament, que l'habitatge és per viure i no per viure. Per tant, em sumo també a les demandes de la concreció del número d'habitatges tancats i que creiem que el règim sancionador, com he dit abans, és insuficient perquè l'objectiu hauria de ser suficient dissuasori per tornar a aquesta funció social. Però, com he dit també, és una part del debat. Per nosaltres el debat seria els efectes que té els habitatges d'ús turístic il·legals, lògicament, perquè té una funció il·legal, però en general sobre el mercat d'habitatge de lloguer per viure-ho. I en tot cas sí que hi ha una referència, que es va enviar una documentació a tots els membres del Consell, un informe dels efectes que té els habitatges d'ús turístic legals i il·legals sobre el mercat de lloguer, i aquest creiem que és l'element central del debat sobre l'habitatge d'ús turístic. Entenem que és una disfunció de la seva funció, sigui reiteratiu, de la seva funció de l'habitatge. I aquest seria el debat. Hi ha un element important en què sí que es concentra a diferents barris i districtes, a diferents barris dels districtes de Barcelona, en què aquest efecte dels legals i dels il·legals té un efecte de gentrificació brutal sobre aquests barris. El que comporta és l'expulsió de l'habitatge, el que comporta també és el canvi del teixit social, el teixit econòmic i l'expulsió dels veïnatge, i la mesura que no s'avanci en aquest sentit, molt bé qualsevol mesura d'habitatge de xocs per als habitatges il·legals, però en el que tracta el debat central és de recuperar aquesta funció social. I el que està sobre i on hauria de situar el debat és sobre, el PEUAT ja ho estava dient, en tot cas solament important, és que la ciutat de Barcelona ja no es pot permetre el luxe, i dic luxe tal qual, que hi hagi més habitatges turístics, evidentment legals. En tot cas, tenim que anar amb un procés de recuperar aquesta funció social per tots els elements col·laterals que està fent tant. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Enric? Sí, en principi la part d'habitatge s'havia plantejat no només a la part del pla de xoc, sinó també com afectava el reglament de turisme que estava elaborant la Generalitat i el propi estudi d'impacte de l'allotjament turístic sobre l'habitatge residencial. Ho dic perquè, clar, a nosaltres i des de Fem Sant Antoni ens preocupa i molt la situació. És evident que aquest pla de xoc l'agraïm, però ens sembla clarament insuficient perquè no hi ha una col·laboració per part de tots els nivells en fer possible que les mesures siguin des de les traves reglamentàries per poder multar, que estan pensades per un pis a la costa i no per una ciutat de Barcelona, que hauria de ser el cap i casal i que sembla que no ens el creiem quan vulguem. Per tant, agrair l'informe d'impacte del lloguer turístic perquè crec que ha estat una bona eina per als veïns i per la ciutat, però afrontem amb gran preocupació dades com la que citava el William de l'aeroport. És a dir, en els propers 3 anys l'aeroport creixerà, o està previst, surt a les notícies, estava així plantejat un 24%, això és un 7% anual. Pensem que el 70 o el 75% dels turistes que arriben a Barcelona arriben en avió. Per tant, tenim un problema. On els posem? Hem de créixer un 25% l'allotjament, perquè l'allotjament es fa a costa de l'ús residencial. I això no ens ho podem permetre, perquè té noms i cognoms, persones que pateixen i que estan sent expulsades. El Joan ha sigut extremament genèric, diria, sabent que és suau, però jo no ho seré. A Sant Antoni hi ha 500 pisos turístics, només per dir legals, i s'estimen molt a la baixa 400 més. Això són 900 famílies menys al barri. Però és que a l'escola de Ferran Sunyer, en aquest any, hi ha famílies que han de marxar perquè no els renoven el lloguer. O els han pujat entre 200, 300 i fins a 400 euros al lloguer. Són 1.300 euros, un exemple, 75 metres quadrats. No es cobreix amb 2 salaris mínims. O sigui, sí que estem parlant que té un efecte i és un efecte devastador, perquè a mi m'agradaria saber, i ho demano públicament, quan estem pagant els veïns que vivim de lloguer o que hem de comprar un pis per l'efecte del turisme. Està tenint un efecte contrarredistribuïdor. Nosaltres ens empobrim perquè no ha augmentat el salari. El salari del sector turístic sortia un propi informe de l'Ajuntament o de la Diputació que no havia pujat el que l'IPC, per tant hem perdut poder adquisitiu i a més ens empobrim greument. Segurament genera rendes el turisme, no ho dubtem, però l'efecte és contrari. Ens està empobrint a tots els ciutadans. Poso un cas, o sigui, quants lloguers s'estan renovant aquest any a Barcelona i que hauran de ser famílies que marxen o que no podran pagar aquests increments. És molt seriós. I no estem posant mesures. El procés Ciutat Vella, perquè és que això estic parlant de Sant Antoni, però podria parlar de Poble Sec, Sagrada Família, Gràcia, Poble Nou. Ja no parlo de Ciutat Vella perquè és el clàssic, és la nostra Venècia dins de Barcelona. Ha perdut un 30% de població en 10 anys. És el mateix ritme que Venècia, però està tapada. I amb un defecte que estem cometent, que estem extenent aquesta Venècia als barris colindants. No és suportable i en pagarem les conseqüències. Si ens creiem la ciutadania, si ens creiem que Barcelona és el cap i casal de Catalunya i si ens creiem que un país mereix donar respostes als seus ciutadans, faig una crida a tots i totes els representants polítics d'aquí que estan a totes les administracions públiques, a totes, que es prenguin molt seriosament aquest assumpte, limitació de lloguers, reglaments seriosos, incloure reglaments de turisme que contemplin el problema de l'habitatge, perquè si no estem en una bomba. És la crida que fem des de Fem Sant Antoni i, si us plau, preneu-vos-la en sèrio. Molt bé, moltes gràcies, Enric. Jordi? Hola, Jordi, som Paral·lel, Sant Montjuïc. Només m'ha quedat la intervenció primera de l'Eva que deia que hi havia 20 inspectors, entenc que és només per tota la ciutat. és el que pregunto, suposo que sí. Llavors, preguntar això, si és només 20 inspectors per tota la ciutat, si es considera suficient o s'hauria d'incrementar aquest nombre d'inspectors de cara a trobar els pisos il·legals. Res més, aquesta la consulta. Joan Itxasso. Bé, jo en primer lloc crec que l'amenaça més important que tenim a sobre és que el temps va corrent i el famós PEUAT continua, no sé si en el calaix de l'olvido o en el calaix de l'esperança. El que jo personalment penso és que no pot arribar a una situació en la qual de nou n'hi hagi un total liberalisme, diguem-ne, per continuar amb la disbauxa i la vergonya dels habitatges d'ús turístic, sobretot pel que fa a les comunitats de veïns. Jo crec que en funció del relat que ha fet el primer ponent, es veu molt clarament, o almenys és la meva conclusió, que tenim uns legisladors que pensen molt poc en les conseqüències dels actes que aproven perquè no han estat capaços ni de preveure el boom que estaven creant ni d'adoptar les mesures pertinents per tota aquesta qüestió que a partir sobretot del 2012 ja es veia venir i la prova va ser que d'aquell any es va donar un salt exponencial total en els habitatges d'ús turístics. I dic els legisladors perquè també jo crec que és totalment inconcebible fer unes legislacions en les quals obrir un habitatge d'ús turístic costa un dia i tancar-lo pot costar 2 anys. Això és encara bastant pitjor que les companyies telefòniques quan volen putejar els seus abonats. Aleshores, jo crec que hi ha un aspecte que no es parla o no es toca, que és que les comunitats de veïns han de ser soberanes en l'aspecte, i això així ho recull la llei de la propietat horitzontal, de determinar quins usos es poden fer o no es poden fer. I jo crec que aquí el Consell de Turisme tindríem que tenir tota una iniciativa en el sentit de donar les mateixes eines que a vegades es donen als promotors, a les comunitats de veïns, perquè puguin tenir clara i amb un cost mínim que els seus estatuts de les comunitats puguin prohibir aquesta qüestió. Però també s'hauria d'anar al tema legislatiu perquè és inconcebible, amb l'exemple que hem posat abans, que en un dia es pugui obrir, que les comunitats de veïns per prohibir això necessiten el 80% de la majoria de la comunitat per aprovar si un habitatge d'ús turístic pot estar en la comunitat o no. I aleshores, en aquest sentit, cal demanar, jo diria que clarament a la Generalitat, que aquesta legislació s'ha d'ajustar una mica a la realitat greu que tenim ara. Jo diria que també són irresponsables perquè, a veure, el tema d'inspecció, tot i que s'ha fet, jo diria que un gran esforç, i jo si no he entès malament, ara estem parlant ja que es van passar de 10 a 20 inspectors, però jo és que crec que aquesta xifra caldria doblar-la. I en aquest sentit, la taxa turística, jo crec que hauria d'anar totalment la que es recauda a la ciutat, a Barcelona, i un dels elements a reforçar i a fer és aquesta. I en aquest sentit jo crec que haurien de tenir de l'ordre de 40-50 inspectors perquè amb els que tenim ara i amb els procediments que s'estan explicant, ho tenim clar. Trigarem 3 anys a resoldre un tancament que s'hauria de resoldre en 6 mesos. Molt bé, moltes gràcies. Ja donaríem per tancat aquest torn. Si doncs potser... Molt breu, només pot ser habilitat un propietari, no un operador. He contestat a la pregunta que m'ha fet que només pot ser el propietari que tingui l'habilitació per fer ús turístic de l'habitatge. Espera't, tu sempre vas fer... Sempre, eh? Espera't un moment, Josep. Un segon perquè l'André... Sí, gràcies, molt ràpid. Mariana André, de la Universitat de Barcelona. Simplement per algunes coses que he sentit, voldria demanar o puntualitzar al voltant d'una cosa que fa molt de temps que porto pensant, i és que tendim a pensar o a ficar dins del calaix del turisme moltes coses que no són qüestions estrictament turístiques. I aquí també entra el tema de la vivenda, de l'habitatge, perdó, no sé si s'està acoplant, com entren altres qüestions. Per exemple, culpem el turisme quan hi ha actes vandàlics. Aquí el problema és el vandalisme, evidentment pot ser protagonitzat per turistes i per no turistes, i sobretot quan s'ha argumentat o quan s'ha parlat d'aquesta situació tan desgraciada, evidentment, de pèrdua de població degut als increments de preus. Aquí hi ha un problema molt important que va més enllà del turisme, que és l'especulació. Sense treure en absolut, evidentment, la quota que correspon al turisme, però sense voler allò que es diu esmenar la plana, però jo voldria que en tot cas sempre en totes aquestes reflexions, ofereixo simplement de manera oberta, tinguéssim molt en compte d'utilitzar les paraules i els conceptes més acotats, perquè realment no sempre el turisme expulsa, a vegades el turisme expulsa, evidentment, a vegades no, però anem al tanto perquè aquí el problema, jo el nom li poso molt clar, és l'especulació immobiliària, sigui per posar els pisos en lloguer turístic o sigui per tenir-los buits, que també n'hi ha. Llavors, a mi em preocupa que de vegades, si no anem al tanto, acabem criminalitzant amb excés una activitat que evidentment té llums i ombres, però penso que s'ha entès el que volia comunicar. Regidor? Gràcies. Perfecte. Josep. No, només un dubte perquè ja per aquesta banda ja han explicat bàsicament el que diria jo i per no repetir. Quins són els tempos exactes entre la primera inspecció i el precinte? Sí, Eva. Bueno, en primer lloc, jo no soc política, soc tècnica i no estic acostumada a respondre tantes preguntes seguides, o sigui que us prego que si m'oblido d'algú que m'ho recordeu perquè no és possible que se'n passi. En primer lloc, el tema de la carta a veïns. Respecte a això, comentar que... M'estic apropant molt o...? La intenció d'aquesta carta, bàsicament, era perquè en les últimes reunions en consells de barri i llocs on hi havia veïns en què anàvem a parlar d'aquests temes, sempre aixecava la mà alguna persona o diverses persones que deien que havien presentat alguna denúncia, algun escrit i que feia mesos que no havien rebut notícia d'això. Quan agafàvem això i investigàvem d'on havia sortit, sempre acabava resultant que aquesta persona havia omplert una instància a nom del regidor o l'havia presentat en un lloc on no tocava i que s'havia perdut en el temps. Llavors, d'alguna manera vam pensar, fem una carta perquè la gent sàpiga quins són els mecanismes on es poden adreçar per fer aquestes denúncies que sabem que van directes a la part d'inspecció. Jo també reconec personalment i com a tècnica d'inspecció que vaig pensar i a veure si així la gent s'anima a denunciar, perquè com ja he dit, és una activitat que es desenvolupa en habitatge i que és molt difícil trobar una adreça. I la veritat és que la realitat ha estat que sí, que s'han incrementat molt les denúncies. que d'aquestes denúncies hi ha molta confusió, això de sempre, no només després de la carta, sinó abans. Hi ha confusió i hi ha persones que aprofiten per denunciar un habitatge d'ús turístic quan en realitat és un pis d'estudiants que fan festes o quan en realitat és una altra cosa. Sí, això passa. El percentatge jo encara no el tinc, perquè entenc que estem parlant d'entrades en els últims mesos i en aquest sentit estem encara verificant si això és o no és, o si té llicència o no té llicència. Però sí, hi ha un percentatge. Ara, també és veritat que si volem realment fer un pla de xoc i detectar aquesta activitat il·legal i ser efectius, i jo crec que ha quedat patent per la resta d'intervencions que volem, hem d'anar a fer inspeccions a habitatges i de vegades ens podem equivocar. O sigui, no és veritat que un ciutadà que rep una inspecció i que no està fent res dolent estigui sent tractat injustament. O sigui, qualsevol ciutadà, el que té una activitat i el que té un habitatge per fer obres il·legals pot rebre la visita d'un inspector municipal a casa seva. Una altra cosa és que si no està fent res, l'expedient s'arxivarà i ja està, i no passarà res. Però això és així des del principi dels temps, perquè si no seríem absolutament ineficaços. Ja ho som bastant, perquè el procés és molt difícil, perquè té moltes garanties jurídiques, perquè de fet es tracta d'acabar penalitzant a la gent, però sí, vull dir, és una cosa que hem de fer. Respecte al pressupost, això sí que ho he passat molt ràpid, però el pla de xoc està valorat en 1,35 milions d'euros anuals. Aquest pla de xoc incorpora moltes més mesures. Hi ha mesures de promoció i del pla i de l'activitat legal, diguem-ne, però la valoració és aquesta, 1,35 milions. Respecte a la sol·licitud de les dades dels que hem tancat, és veritat, no he donat aquesta dada perquè realment el que va començar amb el pla de xoc, que és aquest estiu, encara no ha arribat al punt de poder-ho tancar. Per això he insistit tant en explicar el procediment, perquè és un procediment que mínim, i ja aprofito per contestar la pregunta, mínim, i en el cas que no arribi amb un contenciós administratiu, que el ciutadà no tingui la llonsa de gastar-se diners i temps en pagar un advocat i anar-se'n a un tribunal, estem parlant d'uns 8 mesos. I això comptant que es trobin aquests turistes, que tampoc és fàcil de trobar-los a dintre de la casa. Si estem parlant de persones que impugnen judicialment, la cosa es pot allargar a 2 anys. Vull dir, és un tema que és complicat i és difícil en aquest sentit. Per tant, no he donat aquestes dades de quan s'han tancat, perquè realment d'aquests que hem obert durant aquest pla de xoc encara no hem tancat ningú. Sí que tenim en les al·legacions que estan presentant, que he comentat que estàvem resolent unes 700 al·legacions, moltes persones que diuen, i això està com molt relacionat amb el tema de quan és un particular que ho ha fet, ostres, em sap greu, és veritat, em vaig publicitar a Airbnb, jo no sabia, jo tal, ja no ho faré més. I quan resolem les al·legacions, comprovem si realment ja no estan publicitats, ja no està l'anunci d'aquell lloc i en efecte no estan. No tinc encara les dades de quantes persones, però compliments voluntaris hi ha uns quants. Precintes, de moment, no hi ha cap del pla de xoc. De fora del pla de xoc, diria que, i ara estic parlant de memòria, però durant l'any passat s'hauran fet uns 33 precintes o així, de tot l'any passat. Respecte a la multa desproporcionada, Respecte a que haurien d'haver-hi altres plans de xoc i tot això, jo completament d'acord, però que avui he vingut a parlar del pla de xoc d'habitatges d'ús turístic. La multa desproporcionada és el reglament, estableix que és una infracció molt greu, que té una multa d'entre 30.000 i 600.000 euros. És el mínim, l'Ajuntament no pot posar més, el reglament és un instrument de la Generalitat i té rang de llei i hem de posar el mínim. Això ens garanteix que un tribunal no ens tombarà aquestes multes per desproporcionalitat precisament perquè està dintre de lo mínim. Sí que és veritat que existeix un descompte del 50% per pronto pago. És a dir, si en el moment que poses la sanció la persona no fa al·legacions i paga directament, es converteix en 15.000 euros. I jo també crec que és una pasta, vull dir que sé que per una persona individual 30.000 euros són diners, però és el mínim que hi ha. I la veritat és que crec que és bastant dissuasori. I en el fons quan la voluntat de la sanció no és realment la recaptació de diners, sinó dissuadir a les persones d'entrada de no posar, perquè parlem de quants han deixat de fer, quants s'han precintat, i això jo crec que ja vindrà, però jo crec que hi ha molta gent ara que s'ho repensa abans de posar un habitatge d'ús turístic quan sap que el tema pot acabar així. També vull comentar que respecte a allò de tancar, sí que és veritat que des de fora hi ha una obsessió, perdoneu-me que ho digui així, en tancar, però realment en l'activitat d'habitatge d'ús turístic arribar a tancar és complicat en el sentit que si no ens deixen entrar necessitem tramitar una ordre, una autorització d'entrada en domicili. I en el moment que fem el precinte, com que és un habitatge, el dia següent ens poden demanar que volen fer servir el pis d'habitatge i llavors els hem de treure el precinte per poder fer d'habitatge i al cap d'una setmana poden tornar a estar fent d'habitatge d'ús turístic. Per tant, vull dir, i ho dic sincerament, el tema dels precintes i dels tancaments sonen bé, però jo crec que l'eina realment efectiva serà el tema de les sancions, que a les persones no els hi surti a compte tenir un habitatge d'ús turístic. Això és una opinió meva com a professional del tema, potser m'equivoco. Respecte al reforç dels inspectors, comentar que en un primer moment es va fer, això en el mandat anterior, es va fer una contractació de 20 inspectors, el que passa que aquests 20 inspectors durant els mesos posteriors van anar marxant i no es reposaven. Aquest estiu estàvem amb 12 inspectors, perquè uns havien trobat altre tipus de feina, havien guanyat altres concursos i havien marxat. Llavors, en el pla de xoc tornen a haver-hi 20 inspectors i després hi ha també el reforç dintre de cada districte i els 20 plans d'ocupació. El tema del que preguntaves, Jordi, sobre la web i l'eina de l'aranya. Ho explico millor. Amb el tema, el que jo he comentat és que si tu trobes un pis amb una adreça i aconsegueixes identificar aquest pis amb una adreça concreta i demostres que s'està publicitant a la web i que es publicita per menys de 31 dies i que ho pots comprovar, pots saltar-te tota una part de procediment, que és el que dèiem de les dues inspeccions i tal. Això són dues maneres d'inspeccionar, diguem-ne. Una que és amb la que hem fet servir els visualitzadors, que és posar-se amb la taula en blanc a navegar per la web i a buscar anuncis amb fotos, agafar aquestes fotos i anar-se'n al carrer a buscar i a parlar amb els veïns i a parlar amb els porters i amb els turistes per aconseguir saber quin habitatge era el d'aquesta foto. I una altra és quan tu reps una denúncia ciutadana que et diu en la calle Rosselló, tercer, primera, hi ha un habitatge d'ús turístic. Llavors aquí, clar que el primer que fas és buscar si ho trobes a la web, però no és fàcil trobar a la web quan busques una adreça concreta. És més fàcil quan busques trobar el que sigui. Llavors, és aquí, quan no ho trobes a la web, que entra la via de la inspecció. I després, l'eina de la Generalitat que ens ha permès multar Airbnb, això ens serveix per multar plataformes, però no ens serveix per perseguir habitatges d'ús turístic concrets, precisament perquè no es publicita l'adreça i el pis i la porta de l'habitatge en aquestes plataformes, sinó que trobem els anuncis i podem ser capaços de dir Airbnb té 3.000 anuncis sense llicència, per tant, incompleix el seu deure de posar el número de llista, de publicitar anuncis amb llicència. Però arribar a saber que cada pis correspon a un habitatge d'ús turístic il·legal, això és la tasca inspectora. No sé si m'he explicat. Vale. La pregunta de si són suficients els 20 inspectors, home, si haguéssim més, faríem més. Jo, si m'estiguessin dient tens 20 inspectors per inspeccionar tots els bars de la ciutat, et diria en quant temps ho vols fer i possiblement seria suficient. El tema dels habitatges d'ús turístic és que la problemàtica no la repeteixo, però no surts al carrer i veus, no tens un lloc on t'has de fer una tasca molt d'investigació, quasi com si fossis un detectiu. I a part tampoc he explicat tota la picaresca que trobem al darrere, els veïns, els contractes de 33 dies que ja passen a ser un contracte d'arrendaments urbans, els turistes que diuen no, jo soy amigo de tal, tota la picaresca que hi ha darrere d'això que tenim per escriure un llibre. I ja està, crec, no? Sí. No m'ha quedat clar si al final de tot el procés el pis il·legal pot continuar la seva activitat, per exemple, si pagués la multa. No. Vale, ja està. No, més que res, comentat, el que passa que com que és un habitatge, si deixa de fer d'habitatge d'ús turístic, pot transformar-se en un habitatge, això sempre. Però el procediment sancionador sempre és un altre procediment i sempre acaba amb una multa. I si torna a fer d'habitatge d'ús turístic, se li tornarà a obrir un altre procediment sancionador i cada vegada la multa podrà ser més alta. Gràcies. Però la multa no li habilita per després que sigui habitatge d'ús turístic. Gràcies, Joan. Damaris, breu, tan breu com el Joan. Jo volia comentar que, Eva, havies dit que en cas d'errada i anar amb un pis particular o en un cas d'una llar compartida que lloga una o dues habitacions a casa seva, que en aquest cas no s'estaria tractant injustament, i jo t'ho vull rebatir perquè realment és totalment injust. En el cas del propietari no, perquè la notificació t'arriba a tu i ahí queda, es queda tancat perquè no es pot fer res i queda tancat, però en el cas dels llogaters, pensa això, o sigui, pot ser l'expulsió de la vivenda. Hem tingut casos que es demanen rescissions dels contractes quan no s'està fent una activitat il·legal i que en cap cas s'ha pogut rescindir el contracte perquè s'ha pogut demostrar que no es fa una activitat il·legal, però l'altre punt és no puc rescindir el teu contracte, però si el contracte et caduca o et vens d'aquí a 5 mesos, 6 mesos, el que faré és que no te'l renovaré. Què ens trobem amb això? Ens trobem famílies que lloguen habitacions a casa seva perquè necessiten aquest ajut econòmic, vol dir famílies que tenen problemes per passar el seu dia a dia i si es queden sense la vivenda, en molts casos no tenen treball. Com aquestes persones poden tornar a accedir a una vivenda de lloguer? Llavors, per nosaltres ens resulta molt greu aquestes equivocacions. No podem dir que no s'està tractant injustament perquè ens estem trobant possibles persones que no saben on hauran d'anar a viure. Joan, volies... Sí, jo senzillament una petita matisació sobre la intervenció de la companya que ha fet referència que no tot és imputable al turisme, totalment d'acord, faltaria més. En tot cas, sí que cal concretar el que nosaltres imputem no és el turisme, sinó el model de turisme, el turisme massiu, i en tot cas sí que és preocupant i té la seva quota sobre els efectes de l'habitatge de lloguer, entre altres coses, per què? Perquè l'habitatge de lloguer nosaltres entenem com un dret fonamental, tot i que únicament està declarat a la Declaració Universal de Drets Fonamentals i la Llei de l'Habitatge també ho reconeix aquí la Funció Social de Catalunya, però en tot cas, quan veiem les dades sobre el percentatge de l'habitatge de lloguer, els habitatges d'ús turístic legals i il·legals, pot ser el dret a l'habitatge amb un 27%, a la Via Olímpica un 25%, a la Sagrada Família un 15%, al Poble Sec un 15%, evidentment té la seva quota i té la seva quota important. Per tant, vull dir, cal incidir en aquest tema, més enllà del tema dels il·legals, perquè sí que té aquests efectes col·laterals. I el turisme massiu té aquests efectes col·laterals no únicament amb l'habitatge, sinó amb altres temes. Sí, no, bueno, bàsicament nosaltres no, la veritat és que no hem tingut inputs. Sí que considero que per haver rebut una carta entenc que això no és una equivocació, que quan a algú se li ha obert un expedient disciplinari és perquè ja s'han detectat indicis. Però bueno, vull dir, independentment d'això, doncs... no ho sé, no tenim inputs que s'hagin rescindit contractes. Al contrari, sí que tenim molts propietaris que diuen jo tenia el pis llogat amb un lloguer normal i que ho proven i ho demostren i és el meu llogater el que ho ha posat a Airbnb el que l'està fent servir. I aquesta és una part important també de les al·legacions que rebem. Bàsicament això, que sí que és injust que rescindeixin els contractes, sí, segurament sí, el que passa és que en teoria no és un motiu de rescissió del contracte tot això. No parlo de denúncies, parlo de notificacions. S'ha entès, vull dir, crec que la resposta a l'Eva també. Enric, acabes amb aquest tema? Sí, per al·lusions entenc... No m'obris... No, disculpo simplement el to potser apassionat, però és que quan es viu en primera línia doncs s'ha d'entendre. I per l'altra banda, jo sí que vull dir una cosa, és a dir, hi ha una indústria del furtivisme turístic a Barcelona, ho estem parlant al Consell de Turisme, i hi ha còmplices necessaris. Les distribuïdores online, els property managers aquests que tenen 174 pisos i els propietaris. I evidentment el que fan és especular. L'especulació és el problema, però treballen en la indústria furtiva turística. Hem per acabat aquest punt. Ens queden 2 punts, que vol dir màxim mitja hora, i seré taxatiu. Per tant, a més, farem la presentació. És pla estratègic, que l'Albert fa un exercici que serà capaç de fer-ho en menys de 10 minuts, i després la Rosa es presenta el pla de treball, i si hi ha algun comentari ho fem comú. I per tant, en menys de mitja hora estem acabats. D'acord? Sí, i tant. Bona nit. Seré molt breu. El que volia explicar avui és l'estat de la redacció de les propostes d'actuació que, com sabeu, estem actualment en la fase de concreció, de redacció d'aquests programes. Portem ja uns mesos de treball, vam presentar la diagnosi i us explicaré avui quin és el calendari previst. Només dir que per la construcció d'aquestes propostes d'actuació hi ha diversos espais de treball, grups de treball municipals, interns, tant bilaterals entre l'oficina del Pla i diferents direccions o departaments, però també vam fer una trobada amb tècnics municipals que va ser molt fructífera el 27 d'octubre. Quan es presenti el Pla també presentarem les actes. Grups de treball mixtes amb altres institucions, amb altres Turisme de Barcelona i amb altra gent. El Pla Estratègic de Turisme en si mateix, també de l'herència de tot el treball de la diagnosi hi ha un bon reguitzell d'idees que serveixen per construir aquestes propostes i també les dues sessions que avui presentaré, no els resultats perquè teniu les actes de la primera sessió, però sí com van anar. En tot cas, el que dic que aquestes propostes d'actuació responen, com vam reiterar, a uns reptes i uns objectius que ja estan escrits, que ja estan presentats, i que per nosaltres són la clau de tot plegat, respondre a aquests reptes i que es concreta amb uns objectius. Per fer això estem dissenyant, i encara en treball, un programa d'actuacions que es basen en grans programes, en línies subordinades i en mesures concretes, i cadascun d'aquests programes, doncs, òbviament, té la seva justificació, les propostes concretes, però també un calendari, un agent responsable, uns agents implicats i, a la mesura del possible, un pressupost estimat. Breument, les dues sessions de treball que van esdevenir el 10 de novembre i el 22, en la primera vam fer un buidatge molt genèric de propostes entorn als 5 àmbits de treball del pla estratègic. Vau rebre tots i totes les actes, per tant no incidirem en aquest tema, en tot cas si hi ha algú que vulgui matisar alguna cosa en parlem ara tot seguit. I després una segona sessió, tot just fa poc més d'una setmana, en el qual vam incidir en tres temes molt concrets. El primer, en la projecció de la imatge i el relat de la ciutat. També vau rebre la convocatòria i, per tant, també les preguntes. La generació de nous atractius turístics com a resposta a la desconcentració, no sense plantejar també els riscos de les formes de fer-ho, i per altra banda tot el tema de com aterrem aquesta gestió i aquesta governança en els territoris, en els districtes, en tots els espais, i quina és l'estratègia idònia a desenvolupar. I per últim, i ja us dic que seré breu i en això estem, presentar-vos el calendari de la presentació del pla, que es preveu a finals de gener, sense data concreta, però esperem poder-vos-la comunicar el més aviat possible. I aquesta validació en el marc del Consell de Turisme i Ciutat, que es composarà d'un grup de treball, que ara us presentarà la Rosa, per fer aquest dictamen sobre el pla estratègic del 2020. Volem que sigui així, que el Consell pugui dir la seva en un temps que sabem que és just, però que també el calendari permet, creiem, un dictamen que presentarà en una permanent i tot seguit al plenari per acabar de polir, d'esmenar, de completar, de millorar, d'enriquir les propostes del pla que, si tot va bé, voldríem presentar en el plenari de març del 2017 com a document sencer, és a dir, incloent també la diagnosi. Bàsicament això. Molt bé, moltes gràcies, Albert. Si us sembla, la Rosa presenta la proposta de pla de treball i després si obrim un torn, si es vol, sobre els dos temes. Gràcies. Resistència total aquí tots. Moltes gràcies i totes perquè això està sent molt llarg avui. Ho sabíem. Abans d'entrar un moment al pla de treball, només això sembla publicitat, però sisplau, us hem posat una fulla per que ens deixeu socialitzar les vostres dades, diguem, perquè hi ha una demanda de les entitats, d'algunes de les entitats com a mínim, de poder tenir a disposició les dades de tots els membres del Consell. Ens sembla molt raonable, moltes són públiques, però algunes són correus personals, necessitàvem que ens ho omplíssiu, ho deixeu sobre la taula i després recollirem. Aviam, pla de treball. El pla de treball, sabeu que vam constituir un grup, 18 persones, ens hem reunit en un parell d'ocasions, vam decidir que havíem de treballar sota 5 eixos, aquesta documentació l'heu anat rebent, i vam optar per 11 temes a treballar. I després d'una votació en la que tothom va poder participar, vam tenir resposta de la meitat dels membres del Consell. Es van decidir que els dos temes que volíem començar a treballar el 2017 eren l'ús de l'espai públic i l'allotjament turístic. Llavors, entenent sempre que el pla de treball és una fulla de ruta i que serem flexibles i que hem de tenir possibilitats de poder abordar qüestions que vagin sorgint, en principi la proposta que ha validat ja la permanent és que iniciem el treball d'aquests dos grups amb un afegit que seria aquest grup molt específic de validació del pla estratègic del que acaba de parlar l'Albert. Per tant, a principis d'any obrirem aquests tres grups. Aquí us hem posat les dues reunions de constitució. Aquests papers us els passem demà. Reunions de constitucions d'aquests dos primers grups a principis de gener i també us passarem la proposta de qui vol i pot participar i formar-ne part. Pensem que ens hem reunit també amb els experts, els vam demanar una reunió, van venir els que van poder participar, òbviament, per mirar una mica de construir una metodologia una mica compartida, malgrat que cada grup tindrà el seu ritme, el seu calendari, la seva manera de funcionar. Pensàvem que de manera comuna hi haurà un relator en cada un dels grups, que els grups podran tenir persones de manera puntual o estable en el grup que no formin part del Consell, això sempre ho hem dit, tant per entitats, experts, tècnics municipals, persones d'altres administracions. El nostre punt de partida serà el pla estratègic, el que digui el pla estratègic sobre els diferents àmbits que anem tocant, i la secretaria facilitarem, en la mesura de les nostres possibilitats, tot el que sigui informació, dades, etcètera, que és una demanda que també tenim pendent. Voldríem que cada grup de treball donés com tres productes resultants, que seria un informe sobre elevar un treball i dir al Consell sobre aquest tema té aquesta opinió i li suggereix a l'Ajuntament aquestes coses. Un document, tipus informe. Que també puguem tenir un espai, cada grup generi un espai de socialització, perquè ja que estem parlant d'un debat públic, ho puguem fer extensiu a la ciutadania i muntem alguna activitat per fer arribar aquesta feina i alguna acció comunicativa. La màquina diu que parem ja. Llavors, haurem de tenir una coordinació d'aquests grups, o sigui, són grups que treballen en paral·lel aquests temes i els que anem obrint, però òbviament necessitem que hi hagi una certa estandarització. La relatoria serà una persona que sempre suportada per la secretaria i per Momentum, que aquí hem intentat definir quines funcions farà. I per acabar, això ja us ho passarem, és que començar a fer lectura en veu alta és una mica absurd. I per acabar, que penseu... Això, el primer punt m'ha quedat... Ara que he llegit un redactat com de senyorita de primària, ho sento, però no era la meva intenció. Però diguem que la idea és... Això, som molt conscients que us exigim feina, que això és temps lliure, que a les entitats va tothom molt desbordat, però estaria bé si pogués ser que el grup de treball vingués més o menys sempre la mateixa persona. En aquest sentit, recordeu que els experts i els tècnics us representeu vosaltres mateixos, però les entitats pot venir qualsevol persona de l'entitat. Si ja teniu algú molt expert que treballa en un tema, no sé què, que vingui aquell i així una mica... us repartiu una mica les càrregues, però estaria bé per poder donar continuïtat al grup que sempre més o menys miréssim de ser els mateixos. I, estem oberts, òbviament, a que feu comentaris. Si us sembla bé el pla de treball, el comencem a posar en marxa i demà us passem aquest document, us actualitzem, per exemple, el de l'Eva, que és que l'Eva ens ha donat, o sigui, és que ha portat les dades d'avui, no teníem per enviar-vos, us enviàvem una versió anterior o si no, no hi havia versió. I si hi ha qualsevol cosa a dir, feu-nos arribar per correu electrònic sobre el pla de treball, sobre les funcions dels relators. Estem, com sempre, a la vostra disposició. Molt bé, moltes gràcies. Alguna qüestió sobre algun dels dos temes plantejats? No? Doncs, si us sembla... Suposo que precs i preguntes tampoc no deu haver-hi a aquestes hores, més aviat el prec que acabem ja. Doncs, en tot cas, agrair l'assistència. Intentarem, aquesta jornada era una mica feixuga perquè justament hi havia dos temes molt potents que necessitaven ser tractats, un perquè hi havia dues demandes, tant el Turisme de Barcelona com el Pla de Xoc de Huts tenien una actualitat important, però crec que en altres sessions intentem que tinguem més capacitat, ja intentem gestionar de forma que no posem sempre temes tan feixuts. En tot cas, com diu la Rosa, és un procés dinàmic, qualsevol de les coses que s'hagin plantejat, si algú té qualsevol qüestió, doncs tenim la Secretaria Tècnica per fer-li arribar i en tot cas jo crec que felicitant-se també tots plegats perquè som capaços de temes complexes, tindrà una capacitat ja de diàleg entre tots nosaltres on cada un diu el que pensa i de forma decidida i tot allò, però en un ambient que jo crec que de respecte a tots plegats i les opinions diverses que crec que també és d'agrair. Moltes gràcies i bé, i ara toca arribar aviat a algun lloc per sopar. Ens veiem a la propera.